xicons, hem tornat. Equipo. ¡Claro que sí! Joder, Aquí estamos. que no Aquí se n'ha anat a Andorra, no se n'ha anat a Andorra. Ha tornat el vostre programa favorit, Sí. el vostre podcast. La puta mare, la onda que acaben de fer en el... Que acaben d'arrasar 2 ciutats seguides, eh? No, no estem ara per arrasar ciutats, que se n'estan arrasant moltes, eh. No, Massa. I nosaltres Mos sempre ho cansarem, mos arrasat ja. Bon dia! Bon dia, Bon dia. Quant de temps sense dir Bon bon dia, dia. sí, eh? Sí, sí. Sí. Home, Buah. Fa prou. ara serà bona vesprà. Sí, bueno, No, sí. nosaltres sí. estem No gravant sa- de matí, En però, cas... però és de vesprà. Jo que en cas estic en bon dia. Sí, sí. Sí. Tu que estàs en el bon dia, eh? Sí. Bueno, Gràcies. benvinguts a la primera temporada de I Wanna Be a Podcast. Així estem. I com pugueu veure, pues, tenim una lleugera milloria, diria jo, no? És un polia, és un polia. O sea, per a que vegeu el nivell... Ostres, això s'ha apagat. Per a que vegeu el nivell... El nivell... Acaba de dir... Espera, que vegeu el nivell que portem. Totes les cultures. Lo primer pa allà. És que es bloqueja. Això, Vale. el que anava a dir, per a que vegeu el nivell de milloria, hem passat de gastar goig de atrilet per al micro a gastar goig per a beure. O sea, és que això és una barbaritat. Antes bebíem a morro. Hem passat els gois de plàstic. També. Sí. Ha sigut un upgrade que mos ha costat, eh? Hòstia, hem Ha sigut dur. Hem comès atrocitats. Buf. Però és tot, ara tinguem espai per respirar. Sí. No estem ahí Sí. clavaets. Podem mirar-se a la cara per parlar Correcte, d'aquestes perfecte. coses. Vinguem És així que- i ja està preparat. Antes estàvem, tipo, com si lleguérem en la barra d'un bar, que si estàs en 4 col·legues estàs com, estic parlant de tu. Tirant el cap. Literal, que quan se fan 2 conversacions independents entre els 2 que estan a la punta i els 2 que Què estan al li ha? mig, Clar. Què li ha? Això era... Ahir tens que triar. Dius, Sí, sí. vull, que estar en vull parlar de futbol o vull parlar dels problemes de la mòbil. Sol ser així. És que i ese moment que estàs tenint una conversació amb una persona que està a l'altra punta de la taula i tens que anar esquivant els caps que estan pel mig. Correcte. Entonces, estàs parlant d'aquesta persona i de repente és quan algú del mig pues, s'acomoda, tal, es fica per acá, per carrere i de repente un plantó incòmodament. Seguís parlant d'aixina com si res. Però això és una veritat que tinguem nosaltres exagerar. O sigui, jo, taules de 10 persones tinguen conversacions cruzades Però de punta horrible. a punta i no s'intercalen. Vull dir, les conversacions fluidíssimes. No, però acaba el sopar o el que siga això i acabes en un mal de cap. Sí, També. Que te'n vas al llit, però fent merda. Bueno, Que se n'estem anant. estan sempre rames. Sí, de veres. Nou plató. No Primer que plató, res, eh? anem a Topa vosaltres. ensenyar-vos i a explicar-vos pues, què és este plató nou que hem fet. Com podeu comprovar, si darrere tenim un mural de putíssima mare en comptes d'una paret blanca mig caiguent-se i una finestra de madera. Tancar i mig tancar i oberta i de vez en quan. Sí, que a vegades entrava el sol, mos cagava els planos, és que no A anava. voltes estava Sí, era plovent. prou tal. liat. Tenia el seu toque. I bueno, si podeu observar el nostre alien extra, és un Es diu gran Extra. personatge, diuen extra. Mm. En el meteorito, així darrere tenim el nostre col·lega Primosaurio. I bueno, això ha sigut quasi que tot eixit del cabell d'Isma, ho ha dibuixat ell a mà. O sigui, és que no entenguem en quin moment Isma sap dibuixar unes dièdriques i unes perspectives de puta mare. O sigui, en quin moment... I menys en què objecte va gastar per a fer les línies rectes. Un paper de L. O sea, que no pasa nada. Bones regles, bones regles. Todo objeto recto me sirve como regla. Bueno, també les teles, anem a dar-li un aplauso a ma mare perquè Cortesia. mos ha deixat. Moltes gràcies. Gràcies, mare! A totes les mares que m'han fet favors per a que això sigui possible, perquè realment... Correcte. Si no, O sea- si no haguera sigut per les mares no n'hi hauria quan havia podcast. No, Directament. segurament no. I bueno, que agrair-les per tot. passem a la pantalleta per la qual podem tirar vídeos per a que així puguem veure-los tots. Que sí que és de veres que potser si volem ensenyar algun vídeo més després en post pues ja el ficaré jo més en gran. Però que queda molt guai. Però que ficar queda una superxulo. tele. Bonico. I això mos ho ha donat The Big Chiri, el pare del Chiri. Grande! Yes! Vam anar a Posto Bellusa per ella. I com vegeu, la resta de la decoració que teníem ja en l'anterior No, però- podcast es queda ahí. Tauletes, Bueno, sí, tauletes. De l'Heroi Merlin. Bueno, no, és de veres. No. Bueno, les pates, però Sí. les tauletes. Tableros. Muebles Santa Lucía. Silla Santa Lucía, en Ayalo. Ja sabeu. Polígono Industrial de Ayalo. Un aplauso per a la tia de Paco. Ahí está. Moltes gràcies. I pues sí, estem així a l'inici de... Ara que ja han dit tots els patrocinadors. Clar, sí, correcte, ja ho tenim més. Bueno, sí. Hashtag El Gran foco. Bazar. Ostres, claro, sí, puf, se me n'anava de mà. Gran Bazar Lolleria.
No, a banda, tercera càmera, que hem incorporat una nova càmera. Sí, per favor, que no se mos olvide. Il·luminació delantera, Núria. Núria Gascó. Núria Gascó. Un aplauso. Ja la coneixeu. Bueno, també, així darrere hem ficat uns focos de puta mare, també Sònia. La mare. Així s'han rascat la butxaca per 4 coses ja. A mi no, Tot el que han pogut demanar. el metall s'ha deixat prou pasta en coses, eh? Sí, En merretes. sí. Les pintures són mitjanament barates, però hem tingut que comprar prou pintura, eh? També que la majoria l'han comprat els xinos, vull dir que tampoc... I d'una ferreteria. I d'una ferreteria. Shout out ferreteria de l'Olleria. Moltes gràcies. El beso de l'olleria, claro que sí. A la pròxima No, o sea, no, vegada. el beso de Montaverner m'he ratllat. Era en Montaverner i tot. No, està en olleria, però és, vale. és del beso de Montaverner. Però vau anar a... Ahí al Dicomaje. polígono. Suministros industriales. Me diga, tío. Al front de más del PIB. Bueno, Sí. que s'han passat una setmana que el pont ha sigut pa qui l'hagi tingut, perquè s'han Claro. tancat així a currar. O sigui Bueno, que sí a que, veure tio. com Ismael currava i dibuixava, perquè diguem, A veure, si entrem nosaltres... és que estàs dient com si s'hagueren matat, vull dir, tampoc No, però- crec que... Un poc sí, Fa 2 dies que estem dedicant-se full time. Comparats a la feina que fem de normal... Clar. Sí. Home, però poca broma, les teles ens han portat molt de mal de cap, eh? Hòstia. Hem tingut molts errors, o sea, del palo de penjar-les, anem a medir, les despengem, dibuixem en tiza, les tornem a penjar a veure si queda bé, les tornem a despenjar, pintem, queda mal, o qualsevol taqueta que hi ha escala, a esperar-se que sequi i tornar a repintar en negre. Rebentem la cortina. La crema, ara, Rebentem el palo de la cortina. Jo no sé res. ara un foco de darrere se l'emporto cremallau, tio. Buah, I bueno- s'imagineu que un dia estem així i comença a cremar-se. Seria el Es fem- millor capítol. Es fent virals. Us faríem Es fent virals. virals. Horrible. Vale, ja Però com idea per al vius? segon capítol. Bo. Un metxeret i un poc de gasolina. I s'acaba ja quan havia podcast. Bueno, això, el que anava a dir. Estem així al principi d'una nova temporada en la que venim a aportar-vos un poc de lo de sempre, però també, Sí. també un poc de coses noves que Alguna anireu bona. veient al llarg d'aquest programa i al llarg de lo que és tota la temporada. Sincerament, estem un poc nerviosos, més que inclús quan vam començar a gravar la primera temporada o quan vam gravar el capítol 10. Perquè això ja és com... O sigui, és que hem fet un upgrade seríssim. O sigui, Hem pegat un estem pas tots, endavant. estem tots un diria poquet jo. aixina, un poquet incòmodos perquè... Sap més mal cagar-la. Correcte, perquè li hem dedicat temps, hem perdut... Bueno, perdut hem diners. invertit... No, hem Vale, invertit hem diners. invertit, Hem invertit correcte. diners. Si Dis-ho bé, direm dis-ho així, bé. no queda tan mal. Perquè és que la temporada passada, literalment, el primer capítol va ser arribar, pum, gravar. Lo que tinguérem, la taula, bo, ixa taula. Les En el caires, i sofà. les caires. Correcte. Els 4 litros de la pitjor cervesa que existia. I a morro. Pa, I a morro. Grandes 4 litros de la pitjor cervesa, per favor. Amigos Chirius. Per favor. És de veres, jo pensava que l'havia portat ja. Què és? Igual havia Puescat sense una cervesa. I Roïn, i barata, a més, claro. I comprada a última hora, A eh? última hora. Perquè, mira, Bé, bé, Sí, ficamos un litret així també. perquè si vos són sincers, nosaltres, siguent les masterminds que som de planificació, pues diem, bon, anem a esmorzar antes de gravar, no? I La clar, millor- ja ha sigut un desastre. A veure, ha sigut molt bona idea, però ha sigut un desastre, perquè esmorzar ja saps el que condu, el que conlleva. La millor idea que hem tingut en molt de temps, Sí. sincerament. Si no, Paco mos matava. Segur. jo he esmorzat molt a gust. Jo també. Uah, shout out, fem shout out. Shout out. Estava molt bo. Sí, Sí, shout out. Sí. Shout out, shout out per al Tossal de Montaverner. Un aplauso, ¿no? Cállate, se me quedamos sosos, tío. Un aplaus, Charlie, un aplaus. Ah, un aplaus. Que per què en les tradicions. Però lo bo no eren els bocadillos, han sigut els xupitos de... Els xupitos. No diguem que xupitos, fes no. xupitos perquè ja no... Això era un cubata, loco. És un cubata d'herbera, Això era un tios. cubata. S'han Més tornat gran el locos. xupito que el cafè. I bueno, la veritat és que tenim moltes ganes de tornar. O sea, estem nerviosos a la part que ganosos. Ganosos. Que no, sí, perquè... Originals de gana, eh? Desde Podríem- chiquitito. Joder, es diu Aixina, joder. Podríem fer un vocabulari de Iguana Via Puesca. M'agradaria saber com eixiria aquesta paraula de la meva boca. Gansosos. I serà prou de l'Isma, la veritat. L'heu Estàvem furtat. morint-se de ganes de posar-se així davant la càmera i fer el pixorro. Sí, sí, sí. A vosaltres no vos ha passat que en este paronet algun dia només per avorrició entràveu al compte de Wanavia Podcast per a veure què és el que fem i recordar l'estiuet? A veure, I pues Alguna visita t'han l'època car. jo m'hauré vist tots els vídeos estos que han muntat per seccions els últims, jo me'ls he vist quasi tots. Però perquè o sea, m'apetia barbaritats per les nits, antes d'anar a dormir, veurem un vídeo d'estos, alguna tonteria que soltàvem, sobretot des de la vida del final.
són tots. Sí. No és per xuplar-me la polla a mi mateix, no a mi mateix, sinó al podcast en si, però és que són molt bons. O sigui, per antes de dormir, una historieta aixina, tranquil·let, en una veu relajadeta, perquè ja al final del programa estem rebentats i l'únic que vull és acabar, per favor, però estan molt chill per agarrar la son i és una pena perquè no han tingut la repercussió que nosaltres esperem d'estos vídeos de els curteges que han muntat per seccions. Sí. Jo de normal me faig una paja. Home, lo bo d'aixòs vídeos és que la gent, quan es veu, o sea, quan veu els vídeos de la vida, la gent se'n va a dormir un bon gust de boca, en plan de, pues bueno, al final no tinc tan mala vida com... Claro. Al final no soc tan pringao. N'hi ha gent més de gràcia i que s'arruïna la vida, més que jo cada dia. estan més matats. Correcte. Correcte. Però parlant de tot això de YouTube, de tot el que han muntat, realment nosaltres es vam estrenar en les redes socials quan vam començar el podcast i teníem zero idea, però moltes ganes. Això sí. Sí, a mi- això Teníem- mos sobra. Ganes Teníem han faltat. moltes ganes i de fet jo crec que se m'ha forçat prou. Hem intentat copiar a grans tiktokers. No conec a ningú Sense tiktoker, fer la ni un veritat. puto ball del TikTok, gente. Això és de veres. Seguim així sense fer ni un puto I ball. sense fer segones parts. Estoy alocao, olvidando tus manos. Ojo, Retire lo que dius. haurem pujat un total, no sé, 15-20 vídeos al TikTok i no hem fet segones parts, que igual Buah, tinguem que començar a fer-ho TikTok. per a que... Me dona molta ràbia perquè damunt els fills de putes fan que entres, perquè claro. acabes entrant. Claro. O sea, la historia... Es que nosotros tenían que acabar fent-ho. O sea, la historia és deixar-los en la puta intriga. O sea, Pa fer que un acaben vídeo entrant. fer un vídeo de 1 minut i mig, que tot el món sap que el màxim de TikTok són 3. Però fas el vídeo de 1 minut i mig i al final dius, ai, xics, és que no me dona temps d'acabar el vídeo. Perdoneu, tindré que fer segona part. Claro. És que em dona malícia quan ho diuen damunt. Tio, nos falta business. Congelem al primosaurio a veure què passa. El clavem en la nevera. Bueno, xics, d'ací 2 dies pujarà la segona part i després ja entren i no està ni la segona part posada, però bueno. El primosaurio canvia d'estar aixina a la meitat d'estar aixina. En una bufanda. La cosa és que per primera volta s'hem exposat a les redes socials d'una forma no tan privada com les nostres redes socials pròpies. Sí. Entonces s'han expost al públic general i ha hagut un poquet de tot, no? Vull dir, han tingut gent que mos ha apoyat, gent que va ficar comentaris molt positius, hem tingut gent que mos ha criticat, entre comilles, Jo no he vist a ningú. Jo és que tanque les orelles als haters. Que s'atrevisquen. però a mi lo que més gràcia m'ha fet és que realment, per exemple, en el TikTok jo crec que és on la gent més ha vist els clips estos, i n'hi ha que dir que el clip més vist i més comentat i amb més interacció ha sigut l'únic en el que estem clavant-se, o sea, en un altre poble de la vall. Vull dir, vos agrada el marujeo, coño. Com És que vos vos agrada, agrada que es cabrons? duguem mal entre A nosaltres. partir d'ara, bueno, apois que serà un programa de salsa rosa i ja està. O sea, Ah, no, prensa rosa, salsa rosa, saps? Salsa rosa. Un programa de prensa rosa, tio. Literalment que a partir d'eixe clip, o sea, bueno, a partir d'eixe clip no, a partir d'eixe capítol en general, mos parava la gent pel carrer. La gent que mos coneixia o que mos havia vist o que mos reconeixia per ahí, en seguida anava per nosaltres per lo que havien dit del seu poble. Perquè damunt n'hi ha que dir que la majoria dels pobles que tinguem alrededor són els que més hem criticat. Però és lo que n'hi ha. perquè És lo són que n'hi ha. perquè són els que més A veure. coneguem. També També. està clar. Però a veure, si és el que hem dit, no serà per res. No. És el que n'hi ha. Són una puta Si el merda, poble... són una puta merda. Efectivament. Ara engolai. Quan diem Esma, que era tu una càmera puta fes-ho. merda, ho diem de veres, efectivament. No sé, vosaltres creieu que si en un futur, jo que sé, per exemple, al final d'esta temporada, farem un altre rànquing, vosaltres creieu que podrem canviar aquesta opinió dels pobles? A veure, La gran pot majoria ser. no. A Jo crec veure. que de la gran per exemple, n'hi ha alguns que són fijos, perquè un tinyent és difícil que Ah, bueno, un tinyent no. uno. És molt difícil que pugen uno. Però n'hi ha pobles que a lo millor sí. N'hi ha altres que a lo millor depèn de com us facin la petxuga el dia que anem a esmorzar ahí, pues li podem posar més nota o l'altra. Correcte. La veritat Però que bueno. han sigut molt influenciats per xicotetes visites que han tingut, que no deurien influenciar-nos tant a l'hora de valorar un poble. No passa res. Però... Hombre, pero Pero también es que han com- habido pueblos que hemos ido una vez y los hemos valorado bien. I n'hi ha pobles que no Sí, han anat sí, tal qual. i els han valorat igual Claro. també, però... Hay pueblos que hemos ido Hay de y hemos todo. dicho, pues un 1, venga. Ya. I després en algun poble que dia al Xeli, hòstia, pues jo vaig passar una volta per ahí i tal, no sé què, en la moto, no sé quantos, i de repente un 3. Me la suda. Però bueno, la qüestió era això, que en les redes socials és curiós que els únics clips que s'han fet virals, entre comilles, estem dient de virals, perquè nosaltres crec que són 5.000 reproduccions que tenen cada un, el de que es clavem en Madrid i el que es clavem en Guadasíques,
El de Madrid, el de España Donut Sí. y el de Bellús Gang. ¿Madrid Sí. es de la Vall del Baida? Sí. Sí. Sí, más o menos. Está entre Guadalajara y Alfarrasí. Guadalajara no es Guadasequis en castellà. Ah, sí. Què dius? Claro. No sé, t'imagines? No, t'ho juro, però un moment m'ho havia cregut. Jo què sé, no sé per què. Me'n vaig a Guadalajara, ara torne. Vale, va. A la piscina municipal de Guadalajara que van dir que està de puta mare. Ah, però no de la casa. No sé per què, però un moment he pensat, no jodas, que hi ha una traducció literal de Guadasseques al castellà. No, no. Perdó. Sí, claro. estic I mig- Bèlgida és Bèlgica. Sí, ja. Sí. Joa Eden Hazard. Bueno, la cosa és això, que els clips més virals que s'han fet és estos dos. Puro salseo. Perquè pareix que avui en dia l'única forma de fer-se viral és o bé això, creant intriga també, com en les segones parts, tot el rotllo, o creant salseo. Gent, coses que la gent s'enfade, tinga que comentar, tot el rotllo. Avui en dia, quan més controvèrsia traus en algun tema, vull dir, és que vas a buscar-la, vas a buscar punxar perquè traga. És que Saps? es queixem de la premsa rosa i tot, però al fi és tot el mateix. Nosaltres som igual. Sí. Està feo, Som en igual, verdad. però nosaltres ho diguem de deberes. Som pitjor que la testa de la Nòria. I programes estos, com es dia? Susana... No. Susana Griso, Isas de Espejo Público. Pues també. Espejo una polla. Tot basura. Pues sí, Telecinco, aprofitem per Sálvame. anunciar segon capítol, rànquing de Paul és una altra volta. No, fer-lo. No, de Però- moment encara no. Està traguem les mans. El dia que mos facin falta els dòlars, Ho tornarem a fer. n'hi haurà que fer una Com altra veig- ranking. Es comencem a clavar-se en tot espanyol, ja. Però Ahí, para que quede però- repercussió. a tot això és curiós com de repent la única forma que se m'ha ocorrit de fer-nos virals ara pel podcast ha sigut gastant esta nova red social que és TikTok. Nova entre comilles, TikTok que ha arribat a Espanya quan fa 3-4 anys màxim, Sí. inclús A veure, menys. Estava antes Musicali, però no es gastava tant. No es No, gastava no. de la... Perquè, per exemple, Musicali, el que triomfava de Musicali era la gent ballant i au. No Sí. sé més, però ara TikTok Clar. és la red social més totxa del món. Sí. Més o menys. Vull El que dir- passa és que en Estats Units i això, TikTok ja existia i funcionava molt bé. Però és que des que ha arribat a Espanya i s'ha estès per Europa i tal, TikTok és un món distint a fer que les redes socials siguin un altre rotllo. Sí. Ara totes les xarxes Han socials copiat. tenen un... Els shorts, un o els shorts, els reels, correcte. els shorts, En els... YouTube, en Instagram, estan en tots els llocs. Que en verdad tots van copiarse un poquet. A A ver, ver. claro, si es lo que hace dinero, pues todos van a ir Que- detrás. que Nosotros no- debemos hacer lo mismo. nos Tenemos demos- que ser business, nos falta calle. Si No es es donen que... compte que cada volta el contingut de redes socials molt volen fer més impactant i ràpid. O sigui, al principi, que si vídeos llargs, que no sé què, podien anar llegint... I ara és bàsicament vídeos de 5-10 segons que vas passant així, fum. Encara estem més informació. Sí. Encara estem més bombardejats de contingut. Sí. O sigui, si antes ja n'hi havia un contingut brutal entre YouTube i Twitch, tot això, ara damunt tinguem un contingut diferent cada 2 segons. No, és una puta locura. Però bueno, a tot això, el que venia això, és que ara pensem en un vídeo viral i pensem en TikTok. Has intentat introduir el tema com 4 vegades. Ja ho sé, el que passa és que se n'anem per les rames. Però és que la cosa és... Tot l'altre dia estàvem pensant, és que aquestes coses antes, estos vídeos virals i tot el rotllo, antes no es feien per TikTok, però no existia. I per Instagram tampoc, perquè Instagram era una red social de fotos i tot el rotllo. Iau. Antes els vídeos virals eren mensajes reenviats de WhatsApp. O sea, antes... Ara igual ja no tant, però antes estic segur de que teníem tots 50 grupos de WhatsApp actius, que si cumpleaños de no sé qui, que si primero de la ESO grupo no sé qué, que si el grupo del bàsquet, que si no sé quantos. Tenien 50.000 merdes. I quan un vídeo es feia viral era perquè la gent es començava a reenviar-ho per grupos, qualsevol vídeo, una xorrada de por. I de repente s'enterava tot el poble, tot el seu. O sea, no era més ràpid que TikTok, però és que s'estenia com una puta plaga, eh? Sí. Era Ostres, fatal. sí. Arribava un vídeo que era mig famoset i com un exemple, jo que sé, bueno, això... Así salió el vídeo de Legar este que cae por los... La caída de No, l'Elgar però és uno de tants. Això ja és YouTube. I Sí, bueno, és verdad. es va fer viral així gràcies a cert professor del que ja hem parlat. Claro. Sí. Pero yo Este lo pa- conocí porque lo pasaban por grupos y Sí. eso. Estem parlant de antes, de típics vídeos que a lo mejor és el gatet este que és una IA. Y Sí, te, Ah, el Talking Tom, te este, deseo ¿no? feliz cumpleaños El y que tengas un... Pues, Eso sí. La tal cosa- cual. típicos vídeos esos. La cosa és... Els Mad Libs, estos que feia la gent, Ah, sí. que eren com uns doblatges xicutius. Ah, Això sí, també sí. s'estilava que flipes. Tal cual. Però bueno, era com que la nostra red social era principalment WhatsApp. Passar-se tot per clar, ahí, i tot passa per ahí. passar-se hores per ahí. I
se mos va vindre al cap que fa uns anys el nostre company Charlie pues, se li va ocórrer, no sé, va ser un treball, no? Per al... Sí. Va ser un treball per al grau mitjà, estàs fent en aquest entonces o superior? Va ser un treball per al superior que vas fer un doblatge d'una escena de 300 Sí. i casualment es va fer viral d'esta forma. De repente, el Charlie mos ho va passant a nosaltres anàvem passant-li a gent. Jo me'n recordo que vaig passar hasta per el grup de la família, crec, i tot. Sí. No sé, em va fer prou de gràcia. I això va anar així hasta que el Charlie es va donar compte de que el va arribar una altra volta, no? Claro, o sea, no sé quin grupo va ser. No sé si va ser en plan una persona o un grupo. No me'n recordo ara quin. Però això, vaig recibir un vídeo que vaig fer jo. O sea, un vídeo que havia enviat jo, el vaig recibir. Què collons? Random. I jo, loco, lo més fort va ser que, o sea, que sí, però WhatsApp es va fer viral, però el vuelo rebut mos va muntar. Sí, és de veres. Jo em vaig quedar loquíssim. Sí. I Això va ser al de vuelo veritat. rebut també li van passar per WhatsApp, perquè en la descripció ficava m'han passat això, no sé de qui és, tal, no sé què, però m'ha paregut molt graciós i ho munte. Vale. És això. Cabró. Vale. No, però- Podríem haver parlat en ell des d'aquest moment. Ja. A veure, és que en aquest entonces no tenim ni puta idea de que estaríem tan tarambana com per fer un podcast. Saps? Clar. Ja, o sea, tal qual. Li podem enviar un missatge a vuelo rebut a veure si la petits vindre? A veure si se'n recorda, eh? Serà un vuelo de... No, No jo crec. crec que què serà... va ser un vuelo? Jo crec que serà un Un friki. no, un home major, però del palo a millor 30-40. A veure, 30-40 anys. mentre no siga un socanismes. Tío, puede ser ahora todo lo contrario, ¿sabes? Un chaval de 21 años lo está viendo. Socanismes que se ho va deixar, per cert. Rest in O peace. sigui, socanismes, No, poca ja- broma, però ha sigut un dels influencers valencians més grans I més odiats. i més odiats. I se ho va deixar fa un temps, ja crec, no? Jo fa temps que no ho sé. Ai, loco, Jo és que ni el seguia. Però això què feia? tu podies aguantar tant de hate. Tu sei capaç d'aguantar tant de hate. És que es clavava molts fregados, el tio. És que... Si no vols pols, no vagis a l'era! Ja ho dia uno, ja! Bueno, Charlie, El tono de vuelo, tío. Charlie, puguem veure aquest vídeo? I tant, home. Anem a veure aquest vídeo. Però fiquem en context, que no sé qui Sí, que es és. fiquem en compte perquè jo no me'n recordaria. Però estava... El Charlie. Ah. Anem a estrenar... Cuidado. Anem a estrenar la pantalla. Qué cançó més bonica, eh? Jingle Bell, Jingle Bell. Sí, Ai. ixa. Així està, home, així està. Yeah! Que no és gal... Ahí estàs. Ahí està. Bueno, en tots vosaltres, una pràctica que vaig fer. Charlie Productions. No sé si pots ficar més veu? No va. ¿Estás menudo o qué? Hola, buenas noches. Me han dicho que montáis una rave. Allá por allá atrás. Hemos traído bebida. ¿Tenéis algo de hielo? ¿Tenéis algo de hielo? I serà jo. ¿En serio pensáis pasar toda la noche sin hielo? Ahora me dirán que el peché ni lo mezcláis. ¿Peché? Tú, moniato. Espera, beure. Grande Crisby, Y tú, calabaza. el Quique. ¿Qué has portarme la beure? Puerto de Indias. ¿Y tú? Ai, broseta. Peña els esclafats! Quadros que venen! Qué guapo, ¿eh? Has vist? Has fallat a la bola per assegurar un bon pet. Qué guapo, ¿eh? Qué guapo. Hòstia, m'ha refrescat molt la memòria. Feia molt de temps que no veia Ja este vis, vídeo. Les persones que van participar, sí, me'n recordo, el meu col·lega Dani... Bueno, tots són col·legues, en veritat. Cris, Quique i... Bueno, jo sóc el seu tocayo, en veritat. El meu col·lega Broseta. Charlie, te se va escapar El millor te se va escapar cognom. te se va escapar el punt. El Eres puntet. l'Scarles.Cerdà. Vaya por Dios. És el seu nom perquè és com un nickname d'Instagram. No em digues això, tio. Tio, Carles.Cerdà. sincerament, està molt guapo. Està molt Sí, bé. està Vull molt dir, ben fet, sí. A mi m'agrada És, molt.
está currat, es la escena perfecta para esto. Tal Y es cual. real como la vida misma. O sea, tú vaya que ves, estás de festa o algo en una fila, porque es ambiente casallero, y te ve algú en Malibu en pinya. No és En pa Puerto matar-lo. de Indias. ¿Qué fas? Però què fas, tio? Pergot. ¿Tú has visto dónde estás? Què el passa en el... No. Obri els ulls. ¿Tú ves alguna maceta blanca en una bret y sillons fets en palets? No. Tal qual, tal qual. I això va ser el meu pensament. Va ser... Estàvem entre esta escena i una altra. I van dir, pues clavem esta. I de repente és com que es troben dos grupos i dic, hòstia, vale, pues els cayetanos i els de poble. No falla. Els de poble que viuen Casalla, els cayetanos que viuen. Lo de més. Malibu en pinya, Puerto de Indias i tot tonteria con limón, Sí. totes aquestes guarreries. Però és que té la fórmula, ixe vídeo té la fórmula per tindre èxit. Que per una part és clavar-se en espijos, Sí. l'altra és, bueno, el parlar en valencià per a tindre èxit, per així per València tot el rotllo, i l'altra és alabar, adorar a la casalla. Una volta més. Sí, no falla. I damunt la casalla contra espijos. Correcte. Clar. Vull dir, si en algun moment entrarem en guerra València i Madrid, la nostra millor arma seria la casalla. Seria en plan, imagines, agarres Sí. el Igual que el gas mostaza, Sí, pero en casalla, efectivament. Qué Nosaltres turbio. s'encarregaríem de rociar-los o canviar-li l'aigua del pou que estan beguent per casalla, Loco, d'allà-lo i loco. estarien Com- indispostos a tocar. Jo crec que els a toma batallar. porros, Com en els castells estos... Isma, com en els castells medievals que quan estaven atacant des de baix, des dalt tiraven oli cremant Clar. Hòstia, que o gasolina per a tirar després foc, però nosaltres tenim casalla i després es cremem. No, però sí, no, casalla gelada. Que té està cristal·litzada, està perdent. Això es talla. Això talla i tot. Això el bufa, però de pegar-te Y en a la la que pell. le entre dos gotetes ahí a la boca, ¡au! ¡Au Madrid! Au. Van a buscar la playa. Madrid ja no, Madrid. Al foso. Bueno, No, però és curiós. O sea, és que literalment això va ser un vídeo per un treball i tu me lo vas passar a nosaltres per los jajas, no? Me'n Sí, recordo. sí. Me lo vas passar per los jajas i això va anar fent-se gran i això el va muntar el Willow Rapu, nosaltres estàvem flipant. I va ser una puta, la veritat, perquè no existia TikTok, entonces, però jo crec que ese vídeo, o sea, a ver, estés, per lo menos en la comunitat de TikTok en València, que no és molt gran, però que ho serà, Gràcies a vosaltres. gràcies a nosaltres. O no gràcies a o no nosaltres. gràcies a nosaltres. Nosaltres empitjorarem. Si haguera existit ara, jo crec que aquest vídeo... De fet, jo anime al Xali que el pugem una altra volta i provem sort en Correcte. TikTok perquè crec que és format prou tiktokero. I menys faena que tenen que fer. És un minutet i mig, tampoc és molt llarg. Es pot retallar i tot. Dius en el TikTok, en el nostre? Sí, mateix. O O es crea un TikTok, @carlescerdadura. No, che, no. Si algú vol crear-lo i li passa la contrasenya després, Jo si cal, vos cedisc, o sea, ens cedisc els drets de locos. al programa. Així ja no tenien que fer un Li donen crèdits als demés. Gràcies. De Correcte. Qui va ser tots els que van participar? Donen els crèdits des d'ací, perquè si no... Dani? Dani, Dani García Tamarit, Cristina Briones Rosselló, hòstia, sí que recordava de l'apellido dels meus companys de classe de fa 2 anys. Pots posar-li AK, també, a.k.a. Quique... mira que en recordar-se... Foc, conida Quique. Mira que en recordar-se, quan estudies per un examen no, però de que se recorda dels noms en els que va doblar un clip fa 4 anys. No t'estudies per un examen, però sí. te'n recordes de tots els accessoris que li pots posar en el Modern Warfare 3 a les armes. Tal qual. I quin és millor per cada cosa. No, Quique Lluc i... Ah, sí, Quique Lluc i Carles Broseta. És que m'encanta ese apellido, Broseta. És el millor... és que bueno, jo conec un pavo... Bueno, no el conec, és amic d'un amic que es diu de cognom Dios. Digues que és col·lega ja. Dios. Dios. Messi. No, he dit Dios, no pecho frío. Però s'apellida literalment Dios. Sí, Dios. És quin- el seu cognom. I com es diu? Joel. Joel Dios. Joder. Jo el Dios. Hòstia, jo el Oh, Dios. cuidado. Jo, el... Ara ja està, ese tío. De repente es Jeremy està ahí. El portem. És omnipotent. El portaré només pel nom, La personificació de Déu I, en terra. i li preguntem, en plan, com és sent tindre un nom tan guapo? Tan potent. Joel, Dios. Me cago en la puta, No tu. triomfes allà on vas. Vull dir, Qué guapo, No, loco. ell camina i se li aparta l'aigua. a tot això. Quan estiga... Bueno, última proveta Sí. del nom este. Quan estiga en el llit fent guarreries, en qui siga estarà Joel Dios! Joel Dios! Joel Dios! Deixa de dir-me el cognom que me talla el rotllo, tio. O almenys dis-me l'altre també, ja que estàs. O sigui que, per cert,
estem així dient el nom del pavo. Sí, anava a dir, Perdó. si mos veus, perdó. Claro. Perdón. Tens un nom molt guapo. En veritat sí, Tens un O sea, nom Està, increïble. està el Chiri de refen en Xina, de que és increïble. A tot això, jo vaig a demanar un efecte d'estos de producció superxungos perquè jo vaig ara mateix a desaparèixer i apareixerà el Chiri que mos du arrel de tot això que estem parlant de videovirals, Sí. mos ve el Chiri que mos du una llisteta en tots aquests vídeos que es van fer virals en WhatsApp i que no se'n recordeu ara mateix, però aneu a recordar-se i aneu a flipar un poc. Tio, és que En cada meravella. barbaritat que es passava per WhatsApp. És que els vídeos de WhatsApp... Un Mira, viatge en el temps. vaig a dir uno que tots hem vist, hem tingut, però així no podem ficar. I vosaltres en casa sabeu quin és perfecte. Però deixem que entre el Chiri i així que ho comenta ell. Vale. No, però és dir-lo llau. Vale, dilo. El Mapalé. sabia! El Mapalé. El Mapalé. Tum, tum, tum. El Mapalé. Tum, tum, tum. El Mapalé. I no vaya Solia, conforme Solia, sí, vayan sí, ahí, que si no és sexual. Sí. No, la veritat que jo este podcast vaig tenir que ficar un compressor així enorme perquè estem veient uns xillits ahí en el micro. I hi ha que ficar una restricció d'edat de més 21. Sí, perquè ara es ponen a buscar el mapalé. Bueno, vaig a fer una transició. Faig una palma o algo o me'n vaig iau? Este n'hi ha. Me'n vaig a Pel fer cul. la mà. Xiquets, xiquetes, no busqueu el vídeo del Mapalé. Lo més segur és que no el trobeu. No, Però això ja no existeix. no ho intenteu. No ho Uau. intenteu. Antes de parar, ¿se recordeu del vídeo? Jo vaig a dir un nom i ja no vas a saber quin és també. Va. Asesinato. ¿Qué? Què? També era del rollo tipo el mapalé. No se'n recordeu, tio? Buah, pues... Què dia? No dia res. No, no. Esa és la puta. I però què passava en el vídeo? Joder, pues asesinato, pues imagínate-ho en modo sexual. Ai, va. No parles de coses. Que Foro. en teoria ara se'n fes més pulcro. Se la chusquen y se la carreguen. Un negre que tenía la polla aixina, tío. Ya, no tiene més. Pues ja està. Ya. Qué gran, No tío. intentar ser més pulcro i de repente una polla. Sí, podía tombar, podía guiar els avions en la folla. Joder. Bueno, Chiri, què has vingut a portar-nos? Pues, mira, vinc a portar-vos la informació de que estos cascos són una basura de merda, Paco, tio, això com es posa? Però és pa cavalls o pa No, cada no. alto? Ah, sí, capullo. Oh, vale. Producció. La puta madre, tu. Xipam, xipam, tan, tan. Bueno, És que esto és prou de... No sé, vosaltres se'n recordeu quan totes les coses de Bluetooth Sí. i coses d'aixer en plan que era tot com molt buah, mira, és nou, és transparent. La carcassa és transparent, veus el que n'hi ha És dins. transparent i té circuitets. Buah, Buah. tecnologia. Tecnologia a tope. Pues esto es básicamente lo mateix, pues, ja està. bueno, a lo que estàvem. A lo que estàvem. Anem. A lo que El estàvem. Chiri ha vingut a portar-nos una sèrie de joietes, bueno, relíquies. Relíquies. Relíquies del món virtual. Sí. Sí, perquè... Que no és código loco, estem parlant d'internet. Xuparla, tio. Cada. Xuparla, ja. Pena que no, Desistís. Desistís. Així estàs bé. Pues sí, pues tinguem uns quants vídeos per així. En sèrio no te l'has ficat? No. No te l'has ficat? No he pogut. O estés tu... Mira, estan ahí. Claro, tio, sí, però Gira't. tu ves diguem quin vols que fique tal, o Sí, vaig a mirar la llista. Espera. vas introduint-lo. Gent, així l'autenticitat no es perd. Així sí que m'igual de trompellat Sí, que sí, el primer dia. Igual de capullos. Sí, que sé molt d'internet, però no sé ficar-me un puto casco. Ai, No, però és que Bueno, entre tots els que estem així no sumem una ESO. jo crec que... Però, Collons, com que no? sí, jo tinc... No la sumaràs tu, cabrón. No, No res. Que no saps. Bueno, por això... Que no saps ja. Ai, Isma, que no saps. No sé. Aleisma. Ai, no, Va, pues... Chiri, al lío. Hòstia, Volia portar-vos de principis una joieta prou així d'Espanya, prou... D'Espanya profunda, també podria dir. O sea, el vídeo és en la playa, però és profunda igualment. Vale. Que pues sería el grandioso y mágico Aguanaguana King Kong. A la Aguanaguana King Kong que se come la papela, King Kong. Ai. Míralo. Es que qué grande, tío, qué arte. Vale. Este vídeo l'ha molt bo, tio. Yo no sé si... Jo crec que estiga tan mala qualitat fa que guanye. Sí. Jo crec que fa que guanye. No té més? No, 144. No val la pena. Vale. Però este vídeo lo vuelve a la veu. 144 pes i comprimit a 2. Anem a ficar-lo?
Ole, ole. Qué arte, tío. Un primer plano. Vamos allá. Hostia, qué crack. Esti- Ole. Bueno, sí, jo Ja crec està. que Jo crec que ho pillen l'essència. Perfecte, tío. La calidad. El audio. Estic plorant. El pavo, tío. Les dents que li falten. És perfecte, tío. així teniu el nom del vídeo, si voleu buscar-lo en YouTube. Perico. El gitano Aguana King Kong. ¿Qué se dirá, Perico? El gitano perico. Bueno, Ai, pues sí, molt bo. sí, sí, sí. Jo crec que este inclús, antes de l'època de WhatsApp, jo crec que este ja se'l passaven hasta per Bluetooth. Hostia. Hasta per Bluetooth Eso se'l es muy passaven, jo primitivo, crec. Bluetooth está a nivel de pintura rupestre. Aunque jo tinc així Sí. uno que... Jo també Més l'he o vist, crec. Jo tinc així uno que és el següent, que jo crec que ixe sí que ha sigut el rei del Bluetooth. Sí, jo crec que Ese ha sí, sigut en el rei del plan... Bluetooth. Però Vasto. exageradíssimament. O sea, esta cançó... Si, a veure, si sou espanyols i no se sabeu esta cançó, No som espanyols. o sea, vos tindrien que llevar el DNI. Ja ho O sea, el crec. DNI fora. I d'Espanya també. Vale, va, fora. I de pute. Jo crec que només en que vegin la miniatura Sí. ja saben quin és. Mira. Después puedo Mira, mira, mira. una pregunta rápida. No, a Paco. veure, sí, la... Vale, Cabrón. Paco, es veu bé ahí, no? En la càmera, es veu chill. Vale, pues vaig a ficar-vos-lo. Bueno, fes tu primera pregunta. Bueno, era a decir qué es lo primero que vuelvan a pasar por Bluetooth. Què vas a saber? Jo què sé. A saber. Crec que és la cançó de Wiki de LG. El himno de España de Masía, tío. Vamos. Te ho jure. Bueno, així tots vosaltres... El que és per a nosaltres un dels reis de Bluetooth de l'època. Per favor, se la sabreu tots. Canteu-la en casa, canteu-la. Nosaltres no puguem. De tanto... bueno... ¡Mete la pincha! te da gustito, te deja bien calentito. Al galope, alucina, Que la polla se me empina. Ta ta. Tra ta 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 ta. I ¡Otro boldo! ¡4 paquetes de sal! No, Jo sempre m'ha preguntat el mateix des de que tinc 3 anys, jo crec, des de que tinc memòria. Què quadra el vídeo? En què quadra el vídeo? Algú ho sap? Algú ho sap? Imágenes inéditas de Ratatouille. Nunca lo vimos. L'alfa del Ratatouille se veu bé. com ves, no, però això és quan ves el Ratatouille en el Top Manta. En el Early Access, tu. T'apareixia este vídeo. Madre mía. Maravilla, pero es que la canción es perfecta, tío. Yo me recuerdo en primer de eso, tío, que cuando tenía 12-13 años y toda la clase cantando en el puto autobús, tío. Y que Sí. el conductor estaría Ostras. flipando. Jo tinc una anècdota d'este vídeo que és el típic dia de casoletes que te'n vas... Bueno, de carnavals que te'n vas al... Bueno, vosaltres vindríeu al Sí, Rodat. sí. En Montaner serà al Calvari. Pues, i ahí passes el dia i la vesprada i dines i tot. Pues, després de dinar, estàvem pues, los chavales ahí de classe fent el capullo. Fent el xaval. Sí, fent el xaval. I hi havia... justament... O sea, sí, es van juntar en la classe del meu germà. Que tenen 3 anys menys que nosaltres. No sé per què, però es van juntar. I hi havia un xiquet d'aquesta classe, de l'edat del meu germà. Tu compta que si anaves de primària, pues si anava a tercer de primària. De ser primària. Que se la sabia sencereta. La cançó està. I va fer un rogle. Així va fer-li palmes. I el xiquet damunt, es veu que era un pícaro. I també hi havia estaven pues, les xavaletes de la seva classe. I mentre cantava anava rimant-se les xavaletes. Tra. ¡Ay, pillastre! Hòstia, i recorde que després és com lo típic que passa un mestre que està vigilant i m'ho va pegar un remugó que flipes. Però... Tengo el chocho cosido de tanto follar. però que el Tercer de xiquet... primària, Tercer de primària. Que el xiquet la cantava que flipes, tio. El xiquet la cantava que flipes. I bueno, Chiri, Menú peri, tío. Bueno, sí, seguim, claro. portàvem el següent... Pues no n'hi ha. Mira, este també és molt típic. Plan, jo crec que la gent no se'n recordarà d'este vídeo i quan el veig et dirà «Buah!
Ja ho crec! És vídeo. el de, Ixe! és el de I Will Survive, no? Sí, Vale. sí. Jo crec que este no l'ha vist mai. No l'has vist mai? Me sona, però A mi em no. sona bastíssim. Vaig a ficar res. A mi me'l va ensenyar un senyor home de Bellús. I em va dir, és que així es va morir Cristo de deberes. I jo m'ho vaig creure de xicotiu. Vaig dir, que en l'any de Cristo n'hi ha en càmeres? Buah, segurament. Si crea la vida pot crear càmeres. I ja ho... Toma. Dale! Poco broma. ¿Se recuerda esa canción, no? Home, Ah, sí, sí. guiño a l'últim capítol. Totalment aposta, totalment preparat. Sí que me sona. Home, Espera, cal. espera. Vale, ja està. Ja sé quin és. Ja sé quin Rest in és. peace. Rest in peace. Inri. M'agradaria saber Enrique. No, Enrique. per què. És que jo de xicotiu, quan veia les estampetes de Cristo i tal, i veia que deia Inri, jo què collons vaig a saber que això unes sigles en latín en 5 anys? Pues jo pensava que això era el diminutiu de Enrique. Puto Enrique. La mascota de la temporada 1 pot ser Jesucristo que es diga Enrique. D'esta temporada? Sí. No, jo crec que no, perquè hi ha gent que se pot ofendre. Sí, la veritat que prou. Bueno, Ai. Chiri, Màquina, el tio, següent, Això. el següent m'estic en producció que no mos dotes a ficar-lo. O sea, Vale. he llevat el següent perquè de 3 que queden és el que menys... No passa res, i això jo crec que és més per panes inglesos que no tinguem, entonces la xupa. Clar. Fuck USA. Vaig a ficar-vos... Mos, Que te calles, mos que no... furten el oli. Anuncios de mierda. Que no vull que m'anuncis, que no vull... Que, no, així no vull fer promo a ningú hasta que no mos paguen algo. Ah, sí Ai. està. Vaya. Ja emborraes. També és un vídeo d'animació, com el de Tra. Sí? I Bueno, és- este quadra més. Però és un personatge que ha calat en la cultura espanyola, eh? Sí, tio. En lo Sí. que és, en lo Sí. que és la cultura popular espanyola. Jo me'n recorde de veure anuncis que eixia. Vols dir? Sí, home. Jo crec que en algun anunci este pavo va plegar a eixir en Espanya. Si no. No, així tenim Ojalà. entre vosaltres la Crazy Frog. Sabeu Car. qui és. Dim, dim. Quan l'Edgar li diu este pavo se refereix a una rana sense pantalons, Que condueix una moto invisible. invisible, i pareix que vaig a posat molt. No ho perd. Això és un temazo. Com és? Po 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 poro po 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 poro po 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 poro poro poro. Bep, bep. Buah, tio. És un temazo. De God. tota la vida, no falla. La millor és la cara de maleta que tenia la puta rana, tio. Està passadíssim. Però que té una pupila més dilata que l'altra, loco. A mi sempre Què li passa? Me recordava al de què passa, nen? Recordava. Hòstia, ara que ho dic. No nos lo dijeron, pero este videoclip está grabado a las 8 de la mañana en el parking de Barraca. Quan dices de barraca i no t'escolti No, la cosa és que també es veu que la rana també li pega un poquet a l'heroïna perquè en el web Joder, tio. És que... Pobreta, tio. de tot. Està ja molt atrapat. Este videoclip té millor arco argumental que moltes sèries, eh? És un videoclipazo, tio. Jo crec que dua més puestos que moltes sèries que volen per ahí. Però és això, tio. És un puto personatge que ha nascut del no res. Bàsicament. Que esta cançó Igual. o sea, es va fer molt coneguda, però esta cançó no és del remix este, és d'una pel·lícula de ja fa temps. Ah, sí? I de repente... Sí, de Axel F. Per això la cançó es diu Axel F. No, tu, es diu Beverly Hills Cops o algo així. Ja, però el que la canta és Axel F. Ah, vale, sí, això sí. Sí, però lo de rin ti ting ting sí que és original de la granota, no? Home, i el Sí. pa, pa. Vale. Bueno, vale. Qué cracks, tío. Y queda uno Qué crack, tío. que ese sí que es... Este es época WhatsApp, YouTube. Sí, esto ja és com la transició. Claro, este es con, mira... este vídeo es lo que es Beethoven a la música. Sí, actualment jo crec que sí. Beethoven es el pas entre el clasicisme y el romanticisme, ¿no? Com podem dir. Ojo, Sí. este va ser aprenent també. Pues este vídeo yo creo que es en la transició de vídeos de WhatsApp a vídeos de YouTube.
O sea, Instagram encara no existia tant. Bueno, existia, però era lo que era. Quan encara N'hi ha tenia molt, colorets en n'hi ha, el n'hi ha, icono, molt, tio. n'hi ha molt de pureta per ahí que dirà que estem vivint ara un segon renaixement o algo. Mentira, el segon renaixement va ser el tío este. El tío este. I Yao. Si, Això és si eres espanyol i no saps lo que és esto, Això és el segon renaixement. Van passar Jo tinc que dir-vos... de dits demasiat més feos que l'hòstia. A mi m'agraden, però són més feos que l'hòstia. tenen el seu punt. Sí. Sí. Vale, A ja lo que és humor Sí. Correcte. post drogar-se, podria dir. jo vos tinc que dir... Drogar-se i fer humor. Jo vos tinc que dir que antes de ficar este vídeo, jo pensava que la persona esta era aixina. Jo vos tinc que dir que això, o sea, pensava que... I molta gent d'ací, bueno, de València, d'Espanya en general, pensava que este pavo, que ja sabreu qui... Quan vegeu el vídeo sabreu qui és, i sabreu Clar, que no és aixina, però... Obvio. Entonces, jo de fet, un xaval que conec jo, es pensava... Bueno, és que si ho ensenya i després ho dic. Clar, però bueno, és això. Molta gent, al veure este vídeo, es veu que va ser, no dels primers, però el que més va pegar per la cançoneta, Sí. es pensaven que el tio este era aixina i no que estava actuant. No, i és que ho feia molt bé, és que quadra molt. És que el tio actua... O sea, no és que sigui un actor que flipes, però... Té el talent Sí, té la per manera. actuar sense... A veure, és un poc que fumar el catxell, però té el talent per actuar sense saber. En plan, té una actuació com a molt desganà que fa que queda super... Però és que li val, per aquest paper Sí, li sí, val. sí, A lo millor sí, per fer de Jean-Claude Van Damme, pues no li val, però per fer de Ixe, pues sí. Pues sí, és correcte. Vaig a ficar-vos Aneu al grano, va. el vídeo... Una gran cançó que va estar pegant durant una bona època, que tot el món se la sabia, esta cançó. Ràpidament la fiqué. Ara que està la cançó ja no faig spoiler. Això que ha dit Charlie que ell es pensa que el Pau Estres... Jo conec un xaval que es pensava que el Pau Estres dia Cani. Pues no, es diu Sumore... No, este és l'inventor de la marca de roba famosa. Carl Cani. Ja ho crec. Fotos de Carl Cani. Per favor, Esto es Malbanger. ¿cómo es? Va, que se sabó el ball, tío. Ay, ay. Yo con esta canción de fondo mataba más en el COD. Notava más en el cod. Per favor, podem fer el ballet Ai, que fa Zorman? Recordant així. Viatge en el temps. ¿Cómo es? Es que, Yo soy Cani. Es que a Cani, Cani, Cani. Yo soy Cani, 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 Cani. Xulet. És que pega molt, tio. Pega molt de Cani. Está súper bien. Què vols que et liga? Zorman, Ay, este no es. Zorman tus huevos. Nito 19. Clasicazo. Guapos. I el meu cor està en poc viciats, tio. Què? N'hi ha pissarra i tot? Ojo, wow, what the fuck? Tú te callas y lo asimilas. Soy el niño que desea. Este cuerpo te chorrea. Si quieres un consejo de tu compi el morenito. ¿Era en este en el que hacía el pijo? Pase un buen... ¿Eh? Crec Es que después, o sea, antes tenía uno que era de yo soy es que viejo, es ¿no? que era un cabrón, ¿sabes? Este tiene una barbaridad de... Es que no sé si... Així com a dato curiós, pues este tío té moltes altres cançons. Claro. Te el coneixereu, o sea, es... Soy metalero, Claro. soy pijo, El soy puto gamer, Zorba. en plan... les Metalero fa no. totes. Era Bon Javi. Bon Javi. Era No, Bon clar, Javi. a tots li ficava... No, per exemple, el de Soy Friki era Lucas Skywalker. A mí el que me gracia era el de yo soy punky, Héctor Buto. No, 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 no. no. I Héctor en K. No, Héctor en K. el millor era yo soy reggaetón, que era Papote Malote. També. Ja ho crec, Sí, però també. per nom, dic- o sea, para mí, Zorman, tío, dels més infravalorats de YouTube España de la época, ¿eh? Sí, O sea, sí, el estaba- chaval este se ocurraba que Bueno, y ahora antes de que la gent deixeu-me s'ocurrava. dir el guiño que volia dir, perquè està molt guapo. O sea, en la de Yo soy pijo, Hòsties, de veres, perdó. i és com que és molt xulet i molt... Això, en plan, de que va per ahí, per això, i apareix el Cani. En plan, apareix Sí. el Cani a furtar-li i se'n va corregents i li furta la moto al pijo. O sea, y después la moto que hice en el de Yo soy Cani es la que le furta al pijo. És un... O sea, Zorman és esta un mete crack. un univers que ni Marvel, eh. Sí, sí, sí. Zorman és un Está crack. conectat. Bueno, producció està diguem-nos que... O sea, està obligamos a fer un descans perquè anem a portar-vos, senyores i senyors, per primera vegada en el podcast, una entrevista! Unos momentos después. Poca broma.
que els descansos d'ara, no sé, es veig hasta més serios, hasta necessaris. Els descansos són prou necessaris. No, però és que antes fent descanso a cada secció en plan com, va, descanso, va. Ara no sé, ara he vist un descans que ha sigut en plan per a descansar, per a relaxar-se. Què fas? Eres tonto que el passa. Perdó, pensava que s'havia caigut. No, tonto. Vale, perdó. Bueno, i això, tio, estem aprofitant els descansos per a bé, crec jo. Ja no... Per a recuperar. Pues sí. Electrolitos. Però és que antes s'entretenien moltíssim. El dia que vam portar els xurros, se vam entretenir moltíssim pegant-se en els xurros. Això és de veres. Però va estar prou graciós. Va ser prou rentable. I bueno, hem tornat i com vos hem dit, /promès, abans del descans, tenim una entrevista. I per a fer una entrevista fa falta una persona que l'entrevisten, no? Totalment, Xavi, totalment. Totalment. Pues a aquesta persona no l'hem duta. Ale, Pues ja no. no entrevista, xupar-la, tots a casa. I per a la nostra primera entrevista hem portat a un gran amic nostre, a banda de ser amic del programa. A banda de ser amic, És també, cara, a banda de ser amic, és deportista, és un atleta a peu atleta a peu, correcte, corredor de curses populars. i de Si no- OCRs. Vos dic que està el 5è d'Espanya. 5è d'Espanya, en la categoria promesa. Ojo, cuidao. Cuidao. Ojo, cuidao, perquè això, o sea, n'hi ha que arribar ahí. N'hi ha nivell, n'hi ha nivell. Cuidao, Broncano, que estem allà quasi a nivell d'habilitats. I res, amb tots vosaltres vos presentem al nostre col·lega Sánchez. El Sánchez. Ara sí, Paco, ara sí. Ara sí, ara sí. El Sánchez. És que volia tocar un poc de la taula. Ai, Sánchez. Toco, me toco. Bueno, hola, En el meu poble, quan algú entra, diu bon dia o lo que siga. Encantat. Ahí. Estem molt encantats de tindre't així, Sánchez, la veritat. A part de ser molt bon amic nostre, crec que és una persona molt interessant i que, que has fet mèrits per estar així. De fet, és que has corregut molt més que segurament tots nosaltres junts en tota la nostra vida. Tens fàcilment més pulmó que tots els que estan així. Haurà corregut més inclús que algun lladre. Efectivament. I això, estem encantats de tindre't així. Com estàs? Com el trobes, així de primeres? Ve algo nerviós. Algo nerviós. Vale. Lo primer que estem així en calma, vull dir, literalment estem xerrant pràcticament tots els dies, així que això no és absolutament res diferent. Clar, tu agarro com si estiguem a l'oficina. Un dia del chill. Perfecte. Serà xerrada. Estem ticant. Estem a l'oficina. Ese cafenet. I bueno, Paco tenia per ahí apuntat alguna molt interessant. de Sí, Sánchez. no, simplement primer, jo el que volia era que tu explicares un poquet, perquè clar, nosaltres el coneguem ja de... Coño, que són col·legues teus de tota la vida, però nosaltres volíem que explicares tu un poquet per què estàs així, què és lo que tu se te dona bé de veres, què és a lo que le dediques? Jo... Bueno, a lo que le dediques... Que se me done bé o se me dona res bé. Comencem de puta, man. Això és el primer. Però, I el per exemple, compte? el que a mi m'agrada fer pues, és això, córrer. Fer... Correcte, però quines són les competicions que tu Jo, sols? pues, últimament estic fent prou d'asfalt. Per exemple, l'any passat estava un poc més centrat en muntanya, enguany estic fent asfalt. I he participat en el circuit de la Vall d'Albaida, que pues, són 20 carreres per tota la contorna de la Vall d'Albaida, de diferents pobles, i tens que fer un mínim de 12 per a poder classificar. A part d'això, també he fet alguna OCR que altra, que són les carreres d'obstacles, que ajunten suspensió i córrer. Estem parlant tipus Spartan... Sí, però més, un poc més xicotiues. I també enguany pues, m'he preparat la marató, cosa que no vaig ir massa bé, i moltes mitges, que d'ahir el 5è puesto de la categoria en la de València. Clar, correcte, perquè Sánchez té un palmarès d'enguany. A mi me l'ha dit antes i a banda de que és interessant, joder, està molt bé, no? O sea, puc llegir així, a veure, primer del circuit de la Vall d'Albaida en la seva categoria. O sea, De promesa. a tu ara mateixa, així en la Vall, no hi ha ningú que el guanyi. Bueno, a córrer. Que participara en el circuit, no. Dona igual. Que fora del No circuit... s'ha escrit. A tu ningú guanya a la Vall. Inscrit no. Pues per bobo, per no putar-se. Això sí. Igual que en la mitja de València estic 5è perquè dels inscrits, pues, va estar l'eina que Clar, participar. correcte. I segent la general, Del circuit, sí. que està molt bé també. Hòstia, ojo, cuidado, saps? Està competint contra gent d'absolut que porta molts anys correguent. Sí, això sí. I això fa. També, primer en la mitja marató del Kaki. Primer en la categoria promesa.
sí que és de veres, és que mira, això com has comentat, ho he pensat. La mitja marató de Kaki va ser en la que el que va quedar primer es va esperar a creuar la meta com un minut o algo així, no? Sí, Però sí, sí. era per a poder batir el record a l'any següent? O era per algun tipus d'aposta o algo així? No, és perquè, per exemple, ell pues, estava més fort que el rècord antiu i pues, va arribar i per batir el rècord pues, donen una compensació econòmica. Entonces, si tu fas una bona carrera i batixes el rècord d'un minut, l'any que ve has d'estar igual de fort o més i batir-lo encara més ràpid. Per a tornar a tindre la compensació econòmica. Claro. Entonces, si tu, pues, que ho va fer mal, perquè això és el típic, que els últims quilòmetres afluixes el ritme i et fas més espaiet per a no fer el panorama que va fer allí. Però si t'espera i en compte de batir-lo un minut, el batís 10 segons, sap que l'any que ve la mateixa condició física o per gent que vulgui vindre darrere també per la compensació econòmica que ajuda prou, que ho tinga més fàcil de passar-se-lo. La triquiñuela, Jo us he dit que al principi em va pareixer raro, dic, o és algun tipus de protesta, en plan de que arriba el primer i estic protestant per algo que sea i no creu la meta, No, va ser per això. o per algun tipus d'aposta, pensava. Però, ostres, és que és molt curiós, també. Pues no, al final eren els diners, com tot. Sí, con tot. Bueno, és curiós, també, però... també puc llegir 5è en la mitja marató de València. Sí, en la categoria. Tela. Mm. Què tal, eixa carrera? I ja, bé, vaig fer marca personal, va ser la meva segona mitja marató, no havia fet mai ninguna mitja marató d'asfalt, la primera serà del CAC i ja la segona, Són 24 quilòmetres? no, 21 en 90 i algo. Prous, suficients. prou. Suficients com per casar-se. I- Estàs que ne faig jo dos. I pues això, dels que van participar en aquest moment en aquesta carrera, pues jo el cinquè. Que n'hi ha més gent que potser està més forta, sí, però no Però no està mal, estem parlant de quants participants podien haver. No, Buah, 10.000? claro, vull dir... I de la general, 700 i pico o 800. Però, clar, no, De- no de són 10.000. tots, Sí. no tota la població, però hi ha Clar, prou gent ahí. Des que van participar, pues això sí. Clar, només per a ser en la categoria promesa el Ser Quintias Mm. és prou Pues sí. I també, impressiu. com a últim palmarès, que aquest ha sigut el més nou, vaja. Vares quedar primer en la cursa que va fer la Universitat d'Ontinyent. Sí, vam fer una cursa solidària els meus companys de cafè Sí. i pues, vaig anar a participar i pues, el nivell que n'hi havia pues, el meu era el millor. O sea, ja no és que eres el millor de la baixa, sinó que a banda eres el millor de la carrera Sí. que estàs estudiant, que també va, Des que van participar cafè. dels estudiants i tot, va i encara professors. al deport, la carrera Sí. que estàs estudiant. O sea, que ahí de normal els estudiants solen estar en forma, Sí, bueno, més que res. Home, això és un estigma. sí, però dic, o sea, és com, no sé, si estàs estudiant medicina, tens que tindre Clar. la teva rutina d'estudiar molt. Sí, Pues, en cafè sí. va com més o menys de la mà, Sí, no? O sea, lo bo és que n'hi ha vale, sí, gent... pots fer cafè? Calla't, que te calles. Calla, policia, no, Així res. La policia Pots no, per fer, favor. lo que està dient, pots fer cafè pesant 200 quilos, Sí. però no és molt recomanable, no? No, sí, Els anys perquè no al recomanaria final, molt. si eres bon entrenant a la persona, dins del que cap, està bé. L'únic que sí, pues, practiques l'esport, a l'hora de fer els entrenaments Però és molt a més mi fàcil. no m'agradaria tindre un monitor... Això sí, veus? Clar. Estar gros, tens que adelgaçar. I tu què? I tu què? Tu què, balleno? Bueno, i una volta de... Espera. Què ha passat? Que és que tinc hasta vídeo i tot. Ah, tens un vídeo? Tinc vídeo de Sánchez corregent. Espera. Fícalo. La lleve? Dame car. Ara sí. Toma. Heu vist quin... Ahí, creuant la meta. Quina carrera era esta, Sánchez? La de cursa de la solidària. La cursa solidària. Ahí és bros fent... Què tenies a tota la carrera ahí celebrant el Els títol? de classes van quedar esperant-se I ahí. estava ploguent ese dia. Sí. Ah, pues. Es va ficar... Ojo al detall. Es que, De les ulleres. Està muerto. aparte, o sea. Y se vienen les ulleres empañades. Sí, ahí a partir del quilòmetre 1 anava corregent per sensacions. És- No veia res. Sincerament, és un problema molt gran quan el plou en una carrera. És més quan fa fred, quan fa aire. Quan fa aire. L'aire és el problema. Però perquè el gel El creus que frena. t'agota més d'alguna... El El frena. frena molt. I ho notes molt. O sea, Per exemple, si fa un aire xicotí, un aire de poca velocitat, no. Però quan se'n passa... Per exemple, les últimes 2 setmanes, M'estan l'aire dient molestava. des de fora, així, fica això, que quan parles, parla allà al micro. Vale, Que estàs parlant de perfecte. costat i no entrava. Perfecte. vale. I una volta t'han presentat un poquet el palmarès i tot això. Tenim algunes preguntes per a tu. Ismael, Vale, va. Tinguem algunes preguntes que són normals i altres que, bueno, ja veuràs després. Edgar el pregunta. Edgar, des de Sabadell.
Quin és el teu ritual antes de començar una carrera? Estem parlant del mateix dia que fas una carrera. Quin és el teu ritual antes de... Buah. Alçar-me, depèn de lo que sigui que estiga, allargar, i del temps que tinga, allargar més l'alarma o no, i intentar menjar el més pronter possible per a que quan vaig a córrer no tindre el dinar, l'esmorzar en la gola ni res. I després, pues, està mal que el diga, però anar prou voltes al vàter si puc. La veritat. Totes les necessàries, no? Sí, perquè després si corres i... Home, loco, així va ser, Sí. va ser sense pes, no? També. El preguntarem sobre això més avant, però és una cosa de la que sí, també teníem pensat preguntar-te coses. Després, una altra pregunta que volia fer-te jo. Dime. Quant de temps creus que li dediques a la preparació física per estar a punt d'una carrera? Vull dir, tu per exemple, tens planejat que vas a córrer en la mitja marató de X. Què fas? O sea, el prepares per aquesta carrera? El prepares un mes antes, 2 setmanes? O simplement tu fas el teu entrene i el dia que vinga va? O... No, a veure, tu vas entrenant durant l'any i ara, per exemple, tinc el 10K d'Ibercaja en gener. Pues tu el que fas, ara no puc fer prèviament perquè estava a la marató, però tu vas entrenant perquè vas corrent i tot, i pues, després arriba un període que tens un mes o 2 específic, o inclús més, depèn del nivell que vulguis dur i tot, i ahí ja el centres en aquesta modalitat. Claro, perquè és el que tu has dit un objectiu i depèn de l'objectiu conforme siga, el donen un plaç de temps per anar entrenant. Per exemple, per a la marató jo vaig estar corrent tot l'any, perquè feia les carreres de la vall i tot, Claro. però específic de marató, pues, a lo millor començaria pues, per setembre. Aleshores ja hi específic centrat en dir per la marató. Claro, uns quants mesos de que el prepares específicament per això. I, bueno, tot això, quants anys dus fent esto? Dus competint d'esta forma? Perquè... Pues corregent, jo diria que des dels 14-15, quan era una boleta. I després n'hi ha hagut èpoques que a lo millor m'ho ha deixat un mes perquè era prou... Però va ser progressiu? Tu vas començar a competir perquè ves que t'anava bé o perquè et va donar curiositat o perquè... Com el bo d'un corredor que és popular, com aquí que diu, tampoc el fa falta tindre un nivell extrem per a participar. Entonces, quan jo era més xicotivo, m'apuntava a les carreres i ahí ja vaig començar a fer-les i pues, poquet a poquet. No he vingut a fer-me farropa, és que em picaven nas i fet així, i com me n'havia anat estava canviant la càmera. No, és que em picaven nas i fet així i dic, hòstia, per si pensé que estava fent-me farropa o alguna cosa. Anem a fer clip, ja. Compartan. Charlie, tens alguna pregunta per a Sánchez? Sí, quin és el teu pensament positiu quan estàs en els moments més durs d'una carrera? En plan, tens algun pensament positiu de uah, pues ara estic patint molt, però quan acabi pensa estacar-me un entrecot, o pensa pegar-me una siesta, o pensa pegar-me una dutxa que pues, sincerament, en aquest aspecte jo peque prou, perquè el que és força de cap a córrer em falta molt, de dir, per meu gos que ho acabe, però de normal és això, que pues, ja que estàs, a part de pel teu orgull, perquè després quan acabes, pues, depèn de com el pega, potser t'acabes decepcionat, desil·lusionat, pues, intentar no arribar a aquest punt i dir encara que em quede poc, apretes les dents i au, que tens que acabar. No tinc un... Tu acabes per aus. O sigui, acabes perquè tens que acabar. Si em veig que vaig bé en això, intento que sigui així. Encara que tinc que baixar el nivell, però s'intenta acabar. Per exemple, no tens un agent extern i fort, sinó és simplement per el rotllo de, coño, ja que ha començat, ja que m'ho ha currat, per aus que vaig a... Claro, soles m'ha passat això en 2 carreres de córrer soles, soles m'ha passat 2 voltes. Una va ser en un trail, que em vaig retirar en el quilòmetre 16 perquè vas dir, encara em queden 4-6 positius, que és el desnivell, i quasi 6 quilòmetres i dic, és que no m'apetí, no me vaig. Em vaig quedar allí, perquè tampoc estava en forma per fer-ho, i l'altra va ser en la marató, que quan vaig arribar passat de forma física, vaig arribar massa carregat, en el quilòmetre 24 em feia un poc de molèstia a la cama i vaig dir, no correc, i em vaig quedar quiet. I ahí em vaig quedar. En la Marató de València, que recordem va ser fa una setmana. Fa 4 dies. O sea, perquè és que no ho hem dit, però avui estem a 8 de desembre. Sí. Això eixirà a saber quan ens donen la gana. Sí, efectivament. Però avui estem a 8 de desembre i la Marató de València va ser el 4. Sí, el fin de setmana passat. Sí, el diumenge. Clar, després d'eixa carrera... Vaig tenir que llevar el cotxe on el tenia aparcat. Després de la carrera, com el recuperes? Pues que l'acaben la marató sencera, com són molts quilòmetres i és una distància molt dura, el que fan és una setmana... No, dic tu.
Ja, jo. Pues jo vaig estar dilluns sense fer res i dimarts tampoc, de descanso total. El dilluns potser tindria que haver eixit en la bici mitja horeta, però com estava en València no tenia bici, no m'apetia eixir en la bici. I el dimecres, en teoria també era un rodatge espaiet, no, el dimecres era descans, segons el meu entrenador m'ho havia planificat, i el dijous, com vull, córrer. L'únic que ahir, com en la universitat tenim que fer pràctiques d'atletisme, ahir ja vaig córrer un poc. Ah, bueno. Que està prou bé. Entonces, nice. Xiri, tens alguna pregunta antes de que passem a la burrera? Sí, bueno, tenia pensat com això, com sé que eixes també prou en la bici i tal, i alguna volta, saps, com estàs tot el puto dia per ahí en la bici, cabró. Pues anava a preguntar-te això, de que si tenies pensat anar a alguna carrera més de ciclisme i tal, o... Triatló... No. Ni mesclat ni res, no? Mesclats no m'ho he plantejat, però potser sí que ho faria. No t'has proposat mai fer dual do, per exemple? Sí, però no... Com al final, com me passa en la marató, que qui molta barca poc apreta, al final si em vull entrar en tantes coses perquè tinc les carreres d'obstacles, després si vols fer carreres de muntanya pues ja no arribes a tant. Vale. Ara jo tinc una pregunta dels carreres d'obstacles. Dime. Quina és la diferència, ja explico a mi perquè a lo millor és que som un subnormal i no ho entenc, però quina és la diferència entre una Spartan Race, una Egyptian Race o una Monster Race o una sa puta mare race? Quina és la diferència, per favor? A veure, moltes voltes la dificultat, per exemple, la Spartan sol ser dura, però en quant a suspensió, des del que jo he arribat a veure o tinc entès, és més simple. Després, cada una pues, són el mateix, però cada una té com els seus obstacles especials. Per exemple, tu vas a una medieval i si vas després a una unbroken, que són dues modalitats que n'hi ha prou per la contornar, no són iguals. Uns tenen uns obstacles diferents i uns altres. Ostres. Entonces, per això. Realment no és el nom només, n'hi ha una diferència. Clar, són els obstacles en si. Spartan Race i Egyptian Race no és el mateix. No. Aunque, o sea, jo és que sincerament, com es veia tots que començaven superreteig, acaben tots plens de merda. Claro. Tots més rentes que l'ossi, pues serà el mateix però canviant el nom i potser van vestits d'egipcios, no sé. Per exemple, el que són els obstacles bàsics, que són les poses, que és on el claves en l'aigua, en el fang, reptar, la corda típica, sí, però ja quan arribes als combos finals i tot, ja sí que van variant, depenent de cada carrera, si fan, per exemple, els monkeys, que és passar les barres d'una manera, o li fiquen agarres diferents i tot això. Però això, en plan, són empreses diferents o és el mateix? No, no sé si arriben a ser empreses, perquè potser és més com una associació. Una organitzadora, al final, no? Són organitzadors de diferents, que cada un pues, inverteix els seus diners en uns obstacles diferents. Però n'hi ha prou bon rotllo, que si fa falta algun obstacle se deixa i tot i no n'hi ha cap problema. Jo pensava, jo m'ho imaginava així, de que cada una seria de unos i que cada uno por a lo que le agrada, pues diu, pues la meua és Egyptian, pues la meua és Cyberpunk 77. Ninguna de Cyberpunk, futuro, estaria bé. Totes són pa carrera, ninguna és pa acabar, no sé per què. No pot ser Martian Race, per exemple? Pues no ho sé, la veritat. Jo és que, per exemple, per de sort o per desgràcia, solo les conec les de la contorna, perquè no ha sigut una cosa que m'ha pogut tampoc dedicar a viatjar molt per Espanya per les diferents, però no n'hi ha ninguna que sigui així futurista. Solen ser prou de quanta bàsiques, perquè de normal els disfraços i tot això de cada carrera solen fer-ho més els populars o els que van a fer-la per disfrutar. Clar, entonces això és de lo que n'hi ha a jugar. Clar, perquè quan hi ha diferents categories també en cada obstacle, en cada carrera. És com qui fa la Sant Silvestre i es pica en sèrio, ni es disfressa ni polles, que va a córrer i va folladíssim. Jo en la solidària, per exemple, de la cursa. La solidària, tots en plan, vinga xics, anem a ajudar a esta cosa del gesto serio. Bum! A fondo. N'hi havia carrera de 5 i de 2 quilòmetres i mig, és de 2 quilòmetres i mig i de 5, n'hi havia que caminaven i que no, i jo, pues, com soc un picat... No, però és que, ara que ho he dit, acaba de caure que en les Sant Silvestres, la famosa carrera de Nadal, hi ha 3 tipus de persones. Els que van a córrer i no es disfrassen, els que van a caminar o a passejar en el xiquet i es disfrassen, i els que van a picar-se i es disfrassen. Sí. I això és que polles. Un Santa Claus que fa... Loco, però tu veus un tio vestit de Frosty, que és tot gordo, correguent aixina, pegant unes sanques de mort a 2,40 al quilòmetre. Pues joder. Home, i després està els que es piquen per a veure qui té la millor disfressa. Bueno, clar, també. També no solen donar premis a veure qui té el millor disfressa. Sí, no, també?
Aprofite Segur. per a fer així un poquillo per si pugeu d'ací poquet. Montaverner el dia 23 de desembre estarà a Sant Silvestre. No arribarem a muntar-la tampoc. Pues una pena. Per l'any que ve, Ja ho sabeu. Per l'any que ve millor. s'informeu i posareu a Perquè córrer. repetirà el mateix dia. I que va Sánchez, tio. Feu-la. Jo d'organitzador. O sea, Edgar de Vigo. Que no és el mateix que... Que no és el mateix que el de Sabadell. Que no és el mateix. Comença el mensaje. Saludos desde Guatemala. Saludos desde Guatemala. Que diu, quina ha sigut la carrera que més ressaca portaves o que més rebentat estaves del dia anterior i així ni tot tenies que anar a córrer? Pues ha tingut Cuidado. dos animalaes. Una va ser que hi havia dos carreres de fin de setmana d'obstacles. Una era més curteta, perquè hi havia com dues modalitats, i el dia següent la més llarga. Pues jo el dissabte vaig fer la més curteta i aquest dia pues, era germanor. Sopar de germanor. Però jo i el nostre company Ismael se'n vam anar al Baida, a la festa del Baida, que crec que era carnaval. O sea, que teníeu festa senyoria i no era suficient. I aquesta classe de persones que fan la seva vida, tio. Jo tenia Ahí un bon motiu. Ahí estés, pa pegar-lis, cabró. Jo tenia un bon motiu. Vale. I pues, això que estàs d'ahir, dic, va, pues estarem un ratiu. Se vam anar Ismael, Camilo i jo. I a mesura que va passant la nit, arriba al punt i veig que són les 4, bo, anem en un rato. Pues vam acabar esperant els pares d'Ismael a les 7, ma mare tocant-me que on estava, i va ser arribar a casa, canviar-me i anar-me a la carrera. Hòstia. Me'n vaig anar d'empalmar. Cabró, Qué duro. Això no és ni resaca, o sea, resaca tienes después de acabar la carrera. No cregues, vaig acabar prou bé, em van prou bé la carrera. Home, perquè em va sorprendre. aniria suant la ressaca. En la gasolina i... Po. I una altra va ser també d'obstacles, que el dia d'antes era el cumpleaños de la meva nòvia, i pues l'únic que feia era rotar casalla. Mentre que corria. Però també va anar prou bé. Tenia que ser desagradable estar corrent i tot el rato l'aroma a casa ja vinguent. Sí. I el regust. També, suant-la. Damunt és que la casalla, aunque no me sé tirarte un ro de casalla y que es que el aroma, el día ya la boca más pastosa. No, Vull dir que no? no A va ser... mi sí que em passa. A mi tampoc, a lo millor era perquè tampoc estava tan passat com podia haver estat, però notaves pues, el saboret. No me va desagradar massa, la veritat. Però també és molt dur el dia següent notar-ho, sí, Ostres. Sí, això sí. Vale, jo tenia... Vale, tinc més preguntes random. Vaig a dir una. Esta és cosecha propia. Ojo. Ho veurem. Saludos desde Perú. No, ara en Perú no paren de Perú, que en Perú estan ara un poc mal. Sí, no, clarament històries. Això després, si això comentem Vale, al final. bàsicament. Hòstia, bàsicament. Feia que no ho dia. Ja ho crec. Sánchez, Dime. t'imagina que vas a fer una carrera, diguem la mitja marató del caqui, el que sigui, Vale, va. i no n'hi ha aigua, ha desaparegut l'aigua de la fas de la terra. No la faig. No, espera. L'única possibilitat que tens és beure cubates. Si tingueres que fer una marató beguent cubates com a única font d'hidratació, quin és el cubata que elegiries per a córrer? Jagger Boom. Jaggerboom. Jo ho tenia claríssim. Bueno, puc mesclar? Pots mesclar cubates? Sí. Pots estar lo suficientment loco Pues, com per mesclar cubates. Ponche però... en llima... Què? No, Com? Caballero en llima Sí. i Jagger Boom. No has vist el vídeo de la casa? Però alhora o aniries... No, vull dir alternant. Per exemple, en un avituallament te fa Jagger Boom, a l'altre Ponche. Bueno, Caballero. O sea, aniries... Depèn de la part de la carrera, no? Sí, perquè si veig molt de Jagger Boom, a lo millor no acaba la carrera. No, segurament el ficaries a cagar. Parlant de cagar-se. Parlant de cagar-se. Parlant de cagar-se. Sánchez, Xiquets, toma. Sánchez, Dímelo. alguna vegada fent alguna carrera has tingut que fer algun paronet per a tindre que soltar l'astre o tindre que A veure, soltar fluid? en carrera no, perquè perds molt de temps. òbviament. En entrenament sí que he parat, la veritat. Entrenaments. Home, no, jo no faria en carrera. En carrera, lo únic, aguantarte. Bueno, Vale. mentira. Pixar sí que ho he fet en alguna carrera, parar i pixar, perquè això no és res. Vale. Però cagar, no. Què opineu, així ja pregunta a l'aire, com un incís xiudet, de la gent que es pixa i es caga damunt en les carreres? Que em pareix de puta mare. Plan, en la categoria de marxa, que és una altra deportivitat, una altra categoria d'atletisme, està molt de rato ahí caminant, i ho he vist en les Olimpiades, gent cagar-se mentre està fent la marxa, Clar. gent pixar-se damunt, o sea, tinguem bates i diu, no, Però que jo no pare que m'adelanten 5. Clar, per és què que- li passa? Perquè fan marxa. Tu mateix ho has dit, fan marxa. Quan estan fent... O sea, quan tu eres una persona que dius vaig a fer un deport que siga caminar. O sea, quin és el procés mental de dir
te portes igual a caminar ràpid, sí. No, entonces és això, com tampoc li dona pa molt més, pues es caguen i es pixen damunt i jau, segurament ni s'importaran panyal ni res, és que ho faran ahí jau. Perquè damunt van caminant i pareix que estiguin pixant-se. O sea, Sí, anava a dir-ho també, jo crec que eixa forma de caminar, jo crec que inclús fomenta a que el cagues i el pixes damunt, en plan, o sea, això té que merejar ahí d'una forma que no té que ser bo. El cadereo de la marcha, el cadereo. És la forma, o sea, la típica quan estàs de xicot i estàs super pixante, no arribes a casa ni de conya, es comences a cruzar les cames Sí. pa que la vejiga siga ahí comprimida. És literal com es que fan marxa. Hòstia, com el vídeo este del xiquet que està Samara grabant el cuarto i de repente apareix un xiquet de caminant tirant-se el pis tot el rato que no arribava al vàter. Hòstia. El sonido de una batalla perdida. Es dia el vídeo ese. I Hòstia. jo tenia una altra que m'apetia... És que damunt d'això volia comentar-ho en el podcast en algun moment. És que fa poc... No sé quina... Sincerament no sé quina marató va haver. Crec que era per ahí, per Japó, per Xina, no sé què. La cosa és que es va fer un poc viral la notícia d'un dels corredors que es va fer famós per haver fet tota la marató mentre fumava pitillos. No sé si t'has enterat. No t'havies enterat? No tenia Vale, ni idea, la veritat. Literalment sona... O sea, és conforme ho estàs sentint. És un xino, un japonès, no sé què, que va fer la carrera sencera, no sé quants quilòmetres són. Una marató, quants quilòmetres solen ser? 42 en 92. Pues va fer una marató sencera sense parar de fumar tabaco. Tenia, o sea, es va fumar 2 caixes de pitillos senceres, una cosa així, uno darrere l'altre, mentre l'acabava. La meva pregunta és, quin mèrit és això? Vull dir, com d'increïble és aquesta hazaña per un corredor? Tu imagina't el mèrit que té això, que Sánchez, entrenant moltíssim, va tenir que parar, òbviament, perquè anava molt carregat, Sí. en el quilòmetre 24, Clar. que això ja és un bon rato corrent. S'imagina 42. Em pareix molt animal, la veritat. A part de per la salut, perquè n'hauria que veure com estava corregent i damunt el tabaco. Però bueno, és una bona manera de contrarrestar els efectes negatius del tabaco. Clar, Corres, fumes. la gallina que entra per la que sale, no? Lo que estàs perdent d'anys de vida és el que està guanyant en... Claro. No, perquè al final amb tu també te llevaix de vida. Li entraria tot. A aquest tio li Sí. entraria per l'alveolo tot. Clar, els pulmons tindria tot. Tot. Tu quan fumes i et fiques a córrer, de normal, els pulmons no actuen igual. Es tanquen. un poc. Claro. I no sé. Però... Ah, entonces estan... O sea, jo pensé que quan Bueno, corries s'hauria. home, però quan fumes... es tanquen. Ah, bueno, clar. Clar, per això no es va fumar antes de córrer. Val la pena que fumes després si vols fumar. Millor Perquè si si no no... fumes, Claro, també, home, no? obvio. corres. Obvio, però si pots elegir, fes-ho després. Home... Alguna vegada, en plan, jo sí que he vist que ahir per a ficar-se en la línia d'eixida es fica primer qui arriba antes. Sí. Ahí no hi ha cap orden de tu eres millor, tu vas davant, tu eres pitjor, vas darrere. No, ahí és qui fica primer. En les populars és així, però per exemple, en la meva experiència de marató i de mitja, tu acredites una marca Clar. i la marca que tens ja i el fiques. Jo referia a les populars. A les populars. Que és Sí, el primer que arriba es fica. el primer que ¿Alguna arriba. vegada has vist algun tipus de brega o algo de gent espentant-se en plan de casi estava jo, t'has ficat tu, tal, no sé què, jo vull que sigui primer? Pues a lo millor sí que ha passat, però no li he donat importància. Perquè, per exemple, o que estigui un corredor darrere, per exemple, jo no ho va dir mai, però m'ha cagat moltes voltes. Lo típic és que a lo millor arribes un poc més tard, no pots clavar-te davant i tu busques fer una marca i pues n'hi ha gent que sap que no té el nivell per fer ninguna marca així alta i a lo millor està en la tercera fila de l'eixida. Entonces, què fa això? Que no hi ha gent tapons, perquè no pots passar-los perquè està tot molt comprimit. Entonces, cagarte per dins en la gent d'eixina i dir, joder, m'ha pedit esperar un espentó i passar pel costat, sí. Però brega com a tal, no, perquè solen ser prou respectuosos la gent. Lo màxim que he vist jo ha sigut que en una carrera uno tire a adelantar a uno i perquè no l'adelante el cabró li se cruce per mig. Sí, però en plan mal. Clar. Plan perquè s'entropesse. No, clar, perquè s'entropessi que no el passe. Perquè clar, vull Solo dir... és per ser cabró. Clar, no, però jo crec que es fica davant en plan Mario Kart, no en plan de el mire per retrovisor que està passant per l'esquerra, però antes de que ell fiques a la altura, em fique jo i cuidado tu tens que frenar. Pues cuidado perquè si el fiques darrere d'uno en el Mario Kart pilles rebufo i se'n va a la puta merda. No, però és un segonet, en plan, per a tallar-li això i després ja... N'hi ha rebufo en les carreres a este nivell? O sigui, en plan, a aquestes velocitats pots arribar a agarrar algo de rebufo? Pregunte. Pues no ho sé, no és això. Sí que notes, en quant a fatiga, si vas darrere una persona, notes que flipes perquè el talla tot l'aire, però rebufo com a tal, estaria guapo, veureu. Vale, mentre estàvem dient tot això, Jo crec que devia me començar dona la molèstia, però a me passar dona la al quart molèstia, espera, me dona la molèstia de buscar la notícia perquè
És que és prou interessant. Però és que volia comentar una cosa més de la notícia que no ho sabia. I és que, a part de que bueno, la marató va ser en Xinanyang, no sé on és, algú sabrà, segur que mos veu algú d'allí, Segur que no. que mos comenta. Segur que no. Pues n'hi ha que dir que el corredor es diu el Tio Chen. El tío Chen. El Tio Chen Qué és máquina, tío. una persona que no sé l'edat que té, però aparenta... El Buick molt. Típic Aparenta- extra de Karate Kid. Aparenta El tio entre, aparenta entre 40 i 50 anys És que el Buick molt, tío. i conforme hem Ojalà dit va fer una marató de 42.195 metres a un temps de 3.28 el quilòmetre, que està prou bé, no? No, que 3.28 suposa que serà 3 hores 28 minuts, no? Ah, doncs a lo millor no ho sé. Fica 3.28, sí, pot ser. Va quedar el 574 dels més de 1.500, que no a mi- estàs mal. A mi me dona igual. com I quede. lo Jo- més curiós de tot és que el Tio Chen només fuma mentre corre. O sea, no estem parlant d'un addicte al tabaco. No. O sea, és una persona que només fuma i saca... Això és poc mentira. A veure si n'hi ha dopatge en el tabaco, Igual, per això li tira tant. Perquè està tomonos, Claro. entonces diu, vale, me vaig a pegar una volteta, me'n pipe un. No, jo crec que fa com Goku. Goku quan entrena, ell entrena en lo que és la part de baix blava, però també es fica com en un mono taronja, que això li dona pes i les botes també donen pes. I això li se veu en el poder després quan arriba Freezer i es lleva això, diu, hòstia, le acaba de muntar no sé quantos. Pues, el dice fa el mateix, ell corre quan pega, o sea, ell fuma quan corre, i quan arriba el moment que diga vull ser el millor del món i deixarà de fumar, i claro, pues tu imagina que si acaba maratons fumant-se 2 paquets de pitillos corregent, què no pot fer això, home? És que 2 paquets, És Sí, que sí. 2 paquets en 3 hores, joder. Sí. Jo de festa fume menys. I damunt, que és Jo una de festa marca no fume tant. prou acceptable per estar fumant i corregent, és una marca prou bona. I bueno, anem a passar ja a Jo volia fer l'últim una punt. pregunta també. Ah, sí. Ràpida. Vale, va. Sí, Dispara. és en un cas, bueno, és que no sé si t'ha passat o no, entonces anem a ficar-ho com a caso de que no t'ha passat, però si el passara, què faries? O sea, tu imagina't estar ahí corregent en una carrera, pim-pam, i el de davant és una carrera important, o sea, per tu no és chicha i nao, saps? És una carrera que dius, hòstia, sí, vull quedar en una bona marca. I el de davant agarra i es cau. En plan, no que es desmaia, sinó que tu estàs veient lo que s'ha entropessat i s'ha caigut. Tu què fas? Pares i l'alcer o que li donen pel cul I que ara pega el de darrere. i la teua marca ja és millor que la seua? No, a veure, dependria molt del cas. Per exemple, si és que s'ha entropellat i ha caigut, pues això segur mala sort. Si ves que s'ha parat, sí que pare. Però si el típic que t'has caigut perquè t'ha entropellat i això, Xupar-la. Entonces, es queda darrere. La teva cosa seria, es cau, passes... T'has fet mal? No, vale, au. Clar, per exemple, Està bé, sí. Disfruta el segon puesto, pringao. a mi això està feo que ho dic, però em passa ja 2 voltes. Ah, ja t'ha Una va passat? ser en la marató i l'altra va ser en la mitja del caqui. En el grup que jo anava corregent, un es va caure. Però el típic del caos que, pues, quan vas cansat, les cames no eren lo fallen. suficient i t'entropes i caus. Pues home, i saps que s'ha caigut però no s'ha fet res. Però, per exemple, en carreres de trail, que potser el gires el tobillo i ahí ja no pots continuar, ahí sí que en queden la persona i l'ajuda a baixar i tot, perquè no és el mateix a l'asfalt que és planet i tot, i és perquè t'has entropessat, que un hòstia ben pegat, que per exemple es desmaiara. Si es desmaiara jo pare i l'ajuda a entrar. No, i està tot. lleig, està Clar, lleig. per això jo dic, si es desmaia, en plan, seria un poquiu de dir... No, clar. Home, i per exemple, si em passa que està a 100-200 metres, o vas molt d'acabar i està a punt de guanyar-me tot, o vas molt passat de dir que... Perquè a vegades quan corro jo me centro i no m'entere de res. Que ni em dona counter, però si no sí que passa i deixa que passi ell primer, perquè per 200 metres no és això. Molt Què vull dir? complicat. Antes Això que ja siga està. deportivitat, antes que res. Ja puc, Xiri, ja puc, Sí. No, ara vaig jo, mira, pi. Bueno, estem ja tancant l'entrevista en Sánchez, però abans anem a fer... Anem a estrenar com una seccioneta que a partir d'ara anem a fer en tots els convidats que vinguen, que primer anem a fer un Dalí en tots els convidats que tenim. Ah, sí? Vale, Al final anem a fer això? Sí, m'encar. Que loco. I un Dalí en 3 preguntes. Sí. La primera pregunta... Però, primer, saps el que és un Dali? Expliqueu-m'ho, per favor. Vale, vale. Va. O sea, un Dali, també perquè no sapigueu el que és una ferramenta que han tret ara nova, és la gent d'estat d'internet, estos que són així en xepaets i en ulleretes. Jo no. I per això que han tret una intel·ligència artificial que el que fa és, o sea, tu li claves una frase i ella i la intel·ligència artificial te ho canvia a una foto.
plan, però Tu sí, trau una pues, imatge a partir clar, de... Trau una imatge a partir d'això, en plan, i li pots ficar lo que el done la gana, vaya, o sea, jo què sé, LeBron James fent-li un mate a Mahuela Vale, ya sé lo que es. en Hawaii i te ho trau com a foto. La cosa és, Sánchez, dimos així ben ràpid, que el vinga al cap, dimos un ídolo, dimos un puesto Vale. Un puesto que siga, puesto del mundo. i dimos un objecte. Kipchoge, Kipchoge, Ben Valencia y un objecte, Ostres, una pistola. Ho has dit, Vale. ho has dit tan ràpid que no puc ni apuntar-ho. bueno, en pospo ho pillem. Vaig apuntar-ho així. Espera que te toquege coses de l'ordenador, ¿vale, Charlie? El què? Pues para ficar la web, ¿no? No, després, Si això, no això ho, per fiquem, pantalla, no? ho ficarem en pospo. Després, això ho ficarem. Ficarem en ja ho- pospo. Però bueno, ja ha quedat la teva firma i serà una imatge i ens quedarem en aquesta imatge objecte. Què has dit, a veure? Una pistola. Ídolo. Kipchoge. I qui és? El millor maratoniano d'asfalt de dia d'avui. De Kènia? Sí. Kipchoge, com s'escriu? En pospo... És el teu ídolo, K- és el teu ídolo, deberías de saber-ho. K-I-P-C-H-O-G, Igual si no, diria. si no l'agarra fiquem Kenyan Racer i au. Kipchoge. Sí, home, Sí, no, me segur sap que molt sí, mal. segur que sí. Lloc, València Sí, perquè no ha vingut mai a fer una marató, no l'hem pagat, no, el tio roig no té tants diners. I un pagar-li, objecte... i pistola, per què? Perquè és el primer que ha vingut al cap. Claro, com és negre, no? Ja té que ser un criminal. No, home, no. Va, pues Que pistola. és el ídolo, Charlie, tio. No, ja. I per acabar esta sessió de l'invitat tinguem... Tinguem que... Ah, treure-vos- sí, tinguem un nou integrant en Un el integrant, podcast. sí. De veres, sí. Bueno, el presente jo, ¿vale? Està així, amagat. ¿Quién es? No- ¿Quién será? No tenim nom, però jo he pensat en Rosalinda. Rosalinda. Jo havia dit Marcelo. Ostres. Mira, anem a Però dir-li- anem a me dir-li- gusta más Vela. Vela. No, estem entre Rosalinda o Marcelo. No, Rosalinda o Marcelo té que ser. Marcelo. Pues dicen I, que bueno, elegisca el convidat. No, home, no. Aquí está, este es. Hola. Hola. I bueno, què anem a fer en això? A banda de fer sempre el Dalí. De donar mal rollo. Això, a banda de donar mal rotllo. Aplauso a la tia del Chiri perquè és peluquera i ens ha deixat este maniquí de prova. Ja ho Molt crec. bé, molt bé. Això Són cars, són val cars. diners, val Són diners. cars, Sí, sí. I anem a gastar-lo per a que tu pugues fer lo que vulguis, així. Li facis un tatuaje, tatuaje. un facetat, que m'ho diguem. Una firma, lo que vulguis. La teva firma, un dibuix, on vulguis, també tens que tindre en compte que no pots fer-ho molt gran Clar. per a deixar-ho als altres que vinguen, també. I també, Vale. si ho fas en la nuca, igual no es veu, Igual. Que tu Vale. penses que tens que fer-ho pues, per Igual. esta zona. Xena que Sánchez. Vale. Vaig a Com fer algo. vulguis. ¿Puedo estar el teléfono? El teléfono? Claro que Per a Sí, mirar. sí. Vaig a A gastar ver, algo te que la vas a que me representa. També té que ser algo sencillo. Sí, sí, sencilletes, però perquè ells caigui el més Molt paregut senzill, possible. perquè l'alcalde és un fill. Passeu-li la Ah, so. sí? Sí, sí. Retolauret. De mentres... I mentre que pense també el Dali i xerrem, no? Un poquillo Car- de lo que siga. No, de mentres vaig introduir jo la següent secció antes d'anar-me'n, perquè jo en la següent secció no estic, però la puc introduir, no? Deixeu-me que la introduïsca. Sí, sí, pots dir el que vulguis. I ja després anem Sánchez i jo mano a mano. Me cago en... Perdó. La única secció que, a banda d'estar en tots els capítols de la temporada anterior, està en esta nova temporada. Efectivament. Anava a dir una cosa. És que això van eixir bastants. O sea, van eixir vàries i podria elegir una de totes. Perquè igual eixen com la puta mierda. Pues dona igual, després ho fem i ho triem bé. Vale, vale. Després ho fem, no us preocupeu. Que vaig a introduir la gran secció que a tots ens agrada per les grans liades que hem contat de la vida. The life comes back. I bueno, ja l'has fet? Ja el tinguem. A veure? A veure... Anem a mostrar-ho. I va. I mostra la càmera. Hòstia, és la Duca! Ja tinguem el primer FaceTime. Mostreu-la ahí. El primer FaceTime de Mostreu-la ahí, Carmelo. a aquesta càmera. Ja està? Sí. A veure, Sánchez, tu així al costat de la teva obra. Menos mal que me dedico al esport. Ja tinguem I no el dibuixar, primer eh? FaceTime de Carmela, mai meu. Jo per què dic Carmela Carmela? Antonia. Perquè és xica. Carmela Antonia. De Marcelo, perdó. Marcelo. I res, anem a la següent secció. A la Presenta-la, secció de Xavi. la vida i en aquesta secció jo ràpidament vos ho dic i me'n vaig. Venim a portar-vos NPCs. Sabeu el que són NPCs? Algú, bueno, sí, molts sí, però a millor la gent no sap el que és un NPC. Pues NPC. dispara Siri, yo, di- dispara yo. dispara-li vale, tú. sí. Pues NPC, plan, se traduiria a... No sé si s'ho dona compte, però com que hi ha molta gent en el món.
N'hi ha molta gent, moltíssima. Entonces, nosaltres, amb agarrar la teoria de Yo Interneto, molt bon programa, que tenen, o sea, estos chavales lo que tenen la teoria és de que, o sea, n'hi ha gent que viu, o sea, i està viva i tal, però que en veritat estan de relleno. En plan, és gent de relleno. O sea, en veritat, tu t'arrimes i li parles i no funcionen com una persona. Literalment... O a lo millor tenen una línia només. O sea, clar, només tenen una línia i, o sea, es veu sempre en el mateix puesto, van, tornen i no fan altra cosa. Comencé jo. Xina ja després done pas a Edgar. Estava anant jo tan tranquil·lament en la moto, en l'època en la que anàvem en moto, en el carrer que va cara a l'institut. Este carrer que ve de l'Ajuntament cara a l'institut, que és a una rotonda, i era de nit, era estiu. I veníem d'ensaiar xaranga, pues, antes jo anava a prou en la nova tolleria, ensaiàvem ahí xarangueta, en estiu. I anava un cotxe davant i jo anava darrere en la moto. I de repente comença a sentir... I dic, ostres, això què collons és? Mire davant, no veig res. Clar, els del cotxe pensaven que el ruïdo estava fent jo en les rodes, perquè, no sé, però jo no estava fent res. I de repente veig a lo fondo passar un cotxe cara amunt per l'avenida, però en compte d'anar així en vertical, anava de costat. Anava creuadíssim. Anava creuadíssim, derrapant per tota l'avenida cara amunt, hasta que va arribar a la rotonda i, claro, hi ha una farola. Una farola important. Ostres, pues la farola va agarrar i, o sea, ¡pum! O sea, va xocar, la farola es va caure així un poquet en plan de... O sea, es va quedar molt pseudo-romano. Nos funan poco, tío. Que Ahora. no, que sí, es va quedar així tal qual. I motos, o sea, ni más en el cap, de repente, ixen dos persones d'un país que no és este, però que hi ha molta gent d'aquest país així. Me remito a l'Isma. Nos funan poco. Nos funan poco. Hostia, pero es que es una putada. Imaginaos Es que al la- alcalde, acaba de poner la rotonda, pum, a chuparla. I lo millor és que en el cotxe es veu que hi havia 4 persones, però que vaig contar jo, Un cotxe de pallassos, com si n'eixir penya d'ahí. ixen dos dones xillant, en plan, jo que sé que estaven xillant, però estaven... Després ix un home que anava davant, molt gros, que de repente és com que ix i no sé si del susto o del tot va eixir i es va desmallar. Qué escena, tío. I nosaltres van dir, ostres, que panorama, xaval. I a poc, és que hi vam veure en directe i érem els únics que hi havia ahir. Dic, ara què fem? Se n'anem, toquem, tal, no sé què. I al rato no sé quin cotxe va aparèixer, va parar i va treure el mòbil i van dir, si no, ja no pintem res. ¿Qué? Pero estar en un momento de eso es Ahí- locura, ¿eh? Ya está Però és organizado. que era un dia random de verano de julio, a lo millor seria, vaig dir, dia 20 de juliol a les 11 de la nit. Que tampoc és que estigui dient, no, era... Entre semana. Claro, és que era entre setmana. Era, creo que un martes. I era entre setmana. No era un dissabte a les 6 del matí que dius, este va anar a mal perquè s'ha anat de festa. No, no. O bueno, sí, ha anat a mal, però a saber d'on vindria. Segurament. Un soparo. Bueno. Bueno, xics, jo vull dir així... Gracias. Les cosetes estes. Por esta anécdota tan Que graciosa. Sánchez se n'anà ja, tu. O sea, ya, eso podemos mirar, Fernando. Chill. Chuparla al Sánchez. Y el micro Covid, también. tío. El Sánchez en bar. Bueno, Increïble. Ya está. Qué efectes de producció que tingueu. Este tío. Top 3 transicions de la història de YouTube. Increïble. Ojalà el Xali ho faig a tot cutre, aposta. Perquè Que de quede mal. Es que sin para China. Bueno, antes que... Hostia. Espera, que está entrando Sí, el no, pilamen. está. Qué susto. Antes que comenzar a contar historias de NPCs, es que portava fora tot el rato volem fer esto i... Joder, tío. ¿Qué, tío? Otra vuelta, que no le pegues. Carme, No le pegues. Es que volia provar el caboncho, tío. Está duro, ¿eh? Estava més dur de lo que jo pensava. torno a repetir, és que mos van a funar d'una forma. que li he pegat un... En el primer episodi, Sí, Acabas de abusar. Nos va a funar el gremio... Sí, de plástico. El gremio de maniquís. Un NPC de más o peluquería. menos. gremi de maniquís. Bueno, seguim en això. Els NPCs complicats, No, al revés. Complicat no, en veritat No, són... complicado que siguen tan fàcils. Lo que passa Sí, és que sí. és complicat assimilar que És compli- aquestes coses existeixen Són, i que... És com un backroom, és un fallo en I la que no realitat. és en programar, vull dir que és real. Correcte. Bueno, Tu podries contar... Mira, jo de fet voldria que tu i jo... No sé si tu tens jo tinc una, però si vols tu i jo junts contem una altra. Pero bueno, contes tu ja. vamos a Vale, respetar. Vale. Empezábamos siempre por la izquierda. Ah, pues Isma, cuéntala No, tú, por yo no favor. soy la izquierda. La izquierda es de la cámara es Chiri. Me cago en Déu. Jo, Si és de veres, és de veres. Hòstia, jo ja soc prou NPC. Jo ja... És l'esquerra esta. En mi team prou. Té igual, me la sua prou.
El Chiri, per favor, no tens alguna. Ah, que tu no tens ninguna de NPCs. Jo ja soc prou NPC jo mateix ja. Ah, és la nostra esquerra, de veres, Isma, perdón. Empiezo yo. És que aixina de Tot perdut, pringaos. tio. Yo es que soy disléxico. Ideal. Menos mal, Tu sols no, els 4 que estem aquí. menos mal que teníem postproducció. 10 capítols per donar-se compte de que es començaven per l'esquerra de nosaltres, no la de la I càmera. esta barra perquè no Però parla, sí. que si no està I més. 10, Bueno. 10 capítols per donar-se compte de que som uns putos Anem NPCs. que se mos fa hora de dinar. Pues mira, Tarde. que tenía que contar sobre los NPCs, pues mira, es que estábamos en un día en un bar haciéndonos nuestro café, como tenemos ahí de tradición y tal, por la tarde, y de repente llegaron 2 hombres al bar con carpetas y entraron ahí, no dijeron nada, pum, para adentro. De repente después nos dijeron que era inspección. No, eso lo dije yo. Sí, Eso lo deducí yo. algo raro que entró ahí al bar y empezó ahí a preguntarle a la camarera y eso. Y después, cuando estábamos ahí acabándose ya el café y tal, salen los dos y la mesa que teníamos al lado estaban, pues como que, ¿cómo lo digo legalmente? Consumint substàncies que igual no s'han de consumir en una terrassa. Com no som nosaltres, podem dir que estaven fumant porros. Vale, pues sí, bueno. resumidamente. I quan ens referim a nosaltres, què puguem dir? En la- Ara, Cuando salió los 2 hombres de inspección, habían 2 mesas llenas, que eran las 2 únicas mesas llenas del bar. Eran los 2 chavales fumando y rollando, Canuta. Ganja Mari. que fueron a los primeros que vieron, y después estábamos nosotros que también, ¿vale? Entonces, Però què passa? Que nosaltres no estem fent tot tan exagerat perquè vaig arribar jo i vaig dir cuidado, són d'inspecció, tal. claro, y no estábamos haciéndolo, obviamente, porque teníamos cabeza y sabíamos que esos tíos, pues, lo malo es que vinieron después y a mí, pues, me pillaron un poco ya en lo que viene siendo la construcción, ¿vale? Sí. Del Partenón romano. Crafteo. Sí. Crafteo. Y Del sable. cuando acabaron con los pobres chicos que estaban al lado, que ya acabaron de funarlos, como nosotros en este episodio, pues Van a anar a... Se después van a dur resetetas sense anar al metge. vinieron a nosotros y lo típico, nos dijeron que huele a sustancia prohibida y tenéis riñoneras, dánoslas. Sois vosotros. Heu sigut vosaltres. Y yo tenía ya. yo tenía un cigarro de la gracia escondido debajo. De la gracia. Gracias les hizo a ellos cuando lo vieron. sí. Estaba escondido debajo de la riñonera y debajo de una chaqueta. ¿Qué pasa? Ese escondite era una mierda. O sea, Sí, la verdad. lo levantó y lo vio. ¿Qué pasa? Que Tenía esquivando y tal, pues era un cigarro que era... Que la gracia... La gracia era marrón, como Claro. el tabaco. No era verde, era marrón. No sé... No, Era marrón, la, ¿vale? la gracia no era tan heterogènia, es diu? ¿No? Sí, sí, sí. No da Sí, tanto sí, sí. eso. Sí, o sea, està en lo correcte més o menys de dir la A, paraula. a xupar-la. Però bueno, que Però seguixa, bueno. per favor, que si no se mos fa de nit. Eso, que el porro era de hachís. ¿Vale? Y como el tabaco es más o menos el mismo color, pues entonces cuando estaba preguntando, bueno, no preguntando, no, estaba afirmando, esto huele a sustancia prohibida, pues yo le dije no, porque es un tipo de cigarro que me lo estoy fumando así porque es cartón y tiene una puntita tal, y se lo abrí y como era todo marrón me dijo, ah, vale, lo tiró y de esa primera me salvé. Después estaba construyendo un segundo cigarro de la gracia, no sé por qué, en esa situación no suelo hacerlo, pero estaba haciendo un segundo y me lo dejé en el Grindr. Uf, qué momento, duro de superar eso. Porque Eso fue primero, ¿no? Pesadillas. De repente. No, llibertat del trauma. vio la riñonera después porque primero vio el cigarro ahí en la silla. Ah, claro. Y después tiró a abrir el Grindr que lo tenía lleno de condumio y no lo abrió bien. Abrió una tercera pestaña que es para pues dejar ahí lo que sea. Y el tío no vio que dentro estaba lleno de felicidad pura. De gracia. Pero yo creo que ya no lo, o sea, llegó un punto en el que no lo quiso ver porque el Grindr o sea, es transparente. Era transparente, Bueno, lo que pasa es que como lleva claro. mucha guerra detrás, Ahí pues... estàs. Jo crec que això és encara pitjor. Vull dir, si veus un Grindr així, segur que té algo dins. Claro. Rasques un poquillo. Y por eso, eso fue mi anécdota con 2 NPCs literalmente, porque es que... No tenen altre nom. Como no me han podido pillar ahí, o sea, no sé. Van spawnear, Sí, van fer el so això i au. y ya está, esa es mi anécdota. Totalment. Està prou Però veritat. també jo vull una puntualització. Sí, mo. Més NPC va ser el que després va arribar
para decir, yo ya sabía que eran NPC, yo sabía que eran NPC, yo sabía que eran NPC, yo sabía que eran secretes, yo sabía, ¿sabes? I jo també. Yo sabía, va arribar el pavo, va dir, no, yo ho sabía, pero en ese moment ni estava ni res, o sea, no pintava res, va arribar a dir, yo soy el puto amo, au. De fet, i ja ho sabeu, dos frases que me van marcar de ellas, que la primera digo, si yo me los conozco a todos, esos son d'un dia i me los conozco a todos, i vale. I després l'altre és que quan ja havia passat tot això, havien ensenyat el pla, que no havia no sé què, estàvem dins del bar, entra i xilla algú mal, la secretilla, no sé què tal. No, irse uno a uno, que vienen los secretunos. Es de verdad, tal cual, irse uno a uno, que vienen los secretunos. Es que esa gente se la suda todo. Yo ahí literalmente estaba muriéndome. Tenía el corazón saliéndome del pecho. Y era un puto loto así. I estem clavats en lo personal. Sí, són prou aquesta la veritat. ¿Y tu anécdota, Paco? No, ¿Con NPCs? jo vaig a contar-la, que a veure si feien alguna cosa, espero que el meu company així que me corregisca. Vaig a ser breu perquè si me'ls falla a mi, aquest capítol està durant més que la puta mare. Però bueno. Tenían ganas de charlar. ¿Qué? Vale, la última. Pues última. Última. Eso es como el Auri, como correr al final y dice a la última jugada. Vale, pues estem en tiempo de cuento. Bàsicament, Che, Paquito, no passa res, era tot així. literalment, esto va a ser una escena que podria haver passat en el GTA V fàcilment. Hostias. És el no. Fàcilment, o sea, la típica de que el dice el GTA obert, te'n vas a Fruit del Bernat, Sí. i coses que... I està passant Clar, per davant. te deixen els fraps gravant. I hi ha coses que estan passant per davant, per això estava. Literalment va ser un dia de festa que estava amb un company de Edgar i un xaval més, i eren alrededor de 6 del matí, 7. Més 7 que 6. Se m'ha ocorrit la idea de... Bueno, la millor idea que pot tenir qualsevol a les 7 del matí, que és anar al forn. Vam anar al forn de Pajarita, que des d'així xerra el forn de Pajarita al poble. Mos tinguem en el puto cor. No mos fa falta sponsor, ja mos salveu. I una volta vam agafar el berenar i notar menjar-se-la ahí, vam decidir anar a una parada de bus que estava d'enfront. La típica paradeta de bus de poble, que no hi ha ningú, i vam sentar ahí. Entonces, en ese moment de ressaca ja quasi, d'estar morts i tal, no estem ni parlant, estem bàsicament observant el panorama, s'aproxima un cotxe que puja a l'avinguda. Això és un carrer que puja a l'avinguda. S'aproxima un cotxe roig, un cotxe d'una gamma mitja alta, però bé, que en el moment en què arriba a la nostra altura, avança uns 10 metres més, para el cotxe en sec, ahí comencem a estrenar un poc perquè a mitjà d'avinguda es para un cotxe. Realment fica la marxa enrere i se'ns toc, i agarra la única farola que n'hi havia en ese puesto, la va agarrar, perquè és que m'ho vaig girar una història, la va encaixar perfectament en el maletero, li va fer la bolladura perfecta i el tio, una volta, va parar en sec per la farola, òbviament, va baixar la finestra, un tio que portava ulleres de sol, mos va mirar, no sé per quin motiu, si llavors esperava que reaccionara molt. Però és que estava somrient, tio. Has vist? Está ya en plan, va a pegar per darle la farola, apaga ella. La heu sentit, no? Si li puc fer hasta este cotxe, imagina't és que tinc. No va dir absolutament res. El tio va pegar la farola contra la maletera, va baixar la finestra, me'l va mirar, nosaltres vam quedar en la cara de... Automàticament el Pau va tornar a muntar la finestra i tan tranquil·lament va pegar primera. Va ser el seu camí. Hòstia puta, I a partir d'aquí entonces jo no sabia aconseguir la meva vida, No, tio. perquè no sabia com assimilar este tipus de coses. Però és que podria ser hasta un delirio. A les 7 del matí, tot, però clar, no és raro que coincidisquen 3 persones en el mateix delirio. Era Dios. Era Dios. Ese pavo era Dios. I la personificació de Déu. El típic que té trucos en el lobby del GTA Online era eixe Le tio. da igual. Era eixe tio. No, más coincidencia aún. Eso que habéis contado pasó a 20 metros arriba de la anécdota que ha contado Charlie. Sí, Literalment. És que sí, Literalment. l'olleria... Igual es que eso es un spawner. L'olleria... És un spawner de PCs. Es un spawner. Es increíble. És que l'olleria és un puto lobby. Vaig al carrer que vaig que passa algo. Passes un carrer, te ves un tío plantant roda en la moto, el carrer com... El nuevo GTA va a ser Lollería 6. Molt bé, chicos. ¿Dónde están Dit esas això- de antes? Dit això, A mi em fa molt de ruïdo la panxa ja. sí, s'anem a dinar. La conclusió és que l'idea és un lobby, que les redes socials ara són una puta merda i que els vídeos antes eren una polla. Que son una puta mierda, pues no aprendo cosas tú ahí.
Bueno. I que igual havia pues que t'ha tornat. I que seguirem. ¿Cómo es? Vuelve a casa,